Bones, què tal? Benvinguts a un altre etcètera. No sé si això està molt bé, perdoneu, perquè ja és que Hola. vam estar... Sí? Què, no t'està Crec que anant? sí, Jo crec que vaig sí. bé. No, Fem. perquè s'ha quedat una mica penjat carregant-me les fonts d'àudio. Bueno, Què no cap tal? problema. Bones, com va? Cat Trackers, Rockstar... Hòstia, Rockstar està també. I l'Excraudix... Què tal? Estem aquí fent un etcètera una mica especial. Avui comencem amb aquest etcètera, el que serà una mica una graella, un seguit de directes per celebrar una mica doncs, l'aniversari, el 5è aniversari de Catalunya PlayStation. I precisament, a més, aquí a l'etcètera, doncs, una mica gent que està implicada a Catalunya PlayStation, que potser estan implicats, com ja sabreu, també en moltes altres coses. Però bé, tenim el Pulga Tejana. Què tal, Pulga? Hola, molt bé, molt bé. Estava aquí revisant, que no ens veiem Molt bé, directe. tu revisa, Escolti'm. tu revisa. Ja està. Tenim aquí el Rockstar també, que està al xat, està a totes, una màquina. Què tal? Bona gent. Vull saludar i vull donar Mira, una l'enhorabona subscripció. i felicitar el Guillem, el Catajocs, perquè ell va ser el que va crear la comunitat de Catalunya PlayStation fa 5 anys i bueno, jo crec que en part se li té que donar les gràcies, no? Així que gràcies, Guillem. Jo vull dir la meva, vale? Estic una mica flow, estic una mica patxutxo, però bueno, sempre és d'agraïts, no? És agraïts amb les altres persones. I recordo molt quan vaig entrar a Catalunya PlayStation, no? que el Catajocs, el Guillem, em volia fustigar i em volia matar. És possible, he fustigat i matat a molta gent. Sí, però bueno, que tots hem passat per això. I res, que em va... Bueno, que jo he participat molt a Nintendo Hype. No sé què està dient, He participat molt a Catalunya PlayStation i són llocs on he conegut a gent i on he fet amistats. I la veritat és que... I on s'han fustigat persones. Sí, també. Jo estic molt agraït d'estar aquí i, bueno, i de perquè no t'he fustigat potser tant. I de tenir aquestes persones que tinc a la meva esquerra, ara sí, no? Bueno, no m'ho has Assenyalat a l'altra banda. Però per què t'arrisques? Si arribes aquí a l'últim moment, i no pots ni provar cap on va tot, no t'arrisquis, Rockstar, és que et va la canya, tio. És que ets l'hòstia, tio. Bueno, pues això, que gràcies. Estem per aquí, estem a la pantalla, val? Bé, doncs, Bueno, de fet... No, bueno, gràcies perquè a m'ha tots fet una també. al·lusió... Ah, exacte, Sí, vale, sí. digues. No, això gràcies a tots també i gràcies al Joc Creuat, que ens està seguint. És veritat, sí. I al Duran, que s'ha subscrit al canal. Moltes gràcies. Ah, moltes gràcies. He mogut les alertes ara, perquè no Sí, sortia. Joc Creuat s'ha vist el Creuat. És el que t'he Sí, d'anar apurant. Doncs res, digues. no, que Catalunya PlayStation és una comunitat que va néixer, suposo que és la típica història que ja ho he dit tantes vegades, com si fos un avi, però és que m'agrada dir-ho. Va començar un grup de gent que només volien jugar al Destiny 2 en català, que va néixer també arrel del conflicte polític, del procés, perquè no dic ni gràcies, no, dic que va ser a través del procés perquè jo jugava al Destiny amb comunitats espanyoles, a les quals hi havia molt bona gent, però també hi havia alguns que, a més, arrel del clima que hi havia en aquell moment, doncs era molt violent, diguem, jugar o intentar-ho, o era tot molt desagradable amb alguns, i uns pocs doncs, van aconseguir que jo una mica pensés, escolta, i per què no jugo en catalans, no? I mira, i vam fer un grup de Telegram, no vam fer res més, això que estan dient tampoc és molta cosa, i a partir d'aquest grup doncs vam veure que amb Destiny 2 ja en català era tancar-se molt, i vam dir, doncs ho fem en català, però ho obrim una miqueta més, i on jugàvem en aquell moment? Al Destiny 2, doncs a la Play. I no tenia cap mena de joc creuat, ni tenia res, en aquell moment era tancat a plataforma, i vam dir, doncs busquem jugadors de Play que vulguin jugar al Destiny 2 en català. Però ho vam haver d'obrir, perquè no trobàvem massa gent que diguéssim. Però bé, vam arribar a fer raids, vam arribar a fer algunes coses, però després ja no va morir una mica l'interès, la gent juga a altres coses i ja sabeu el típic. I res, el Pulga i el Rockstar que van donant gràcies i llepant-me el cul a vegades, però que, bueno, el Rockstar ha estat pràcticament des del principi, o sigui, no va entrar el primer dia, però devia entrar, no sé si al cap d'un mes o 2 setmanes, o no ho sé, es podria mirar, I el Pulga també, bueno, el Pulga en seguida que va conèixer tot el tema comunitats catalanes i tal,
doncs en seguida que ho va conèixer i va entrar. I farà, no sé ja quan fa, que és administrador també, i ens ajuda molt. I bueno, i els dos, el Rockstar el coneixeu perquè va fent cartells i coses, i tothom li demana tot el gràfic que es pugui fer. I unboxing a YouTube. No, home, però no ho dic que sigui l'única cosa, però realment, cada vegada que necessitem fer un cartell o alguna candanga, Rockstar, joder, tio. També és veritat que perquè no dec conèixer a ningú altre. I com tot, doncs, qui s'animi a fer continguts en català i qui vulgui estar immers en això, doncs que sempre ho digui, sigui a Catalunya PlayStation, sigui a Nintendo Hub, Xboxes, a Gaming, a creadors, a on sigui, a Catcom, és que me'n deixaré moltes, a Cat Trackers, tothom que vulgui fer coses en català i que vulgui, no sé, col·laborar una mica, doncs que no tinguin por. Jo em considero una persona molt tímida, per exemple, i, bueno, a veure, encara em costa, encara tinc com una cosa rara, però bueno, mola, està bé. O sigui que anem a buscar algú que ens coneix ara. Jo no he saludat, jo només estava saludant els que havien entrat aquí i quan fent el comentari... Ja, és veritat, tens raó. Però una cosa molt forta que acabo de caure ara mateix és que jo realment estic a Twitch per Catalunya PlayStation. És que és això. Jo vaig entrar amb un sorteig que fèieu del Senua's Sacrifice, del Senua's, sí. del Blade. És paradoxal. Sí. Amb aquell vaig entrar, tio, o sigui... I a partir d'aleshores ja estic aquí com una lapa. I, mira, Catalunya PlayStation... El Hellblade, de fet, era un joc que, bueno, en aquell moment, sí, és veritat, jo recordo, el vaig comprar amb pasta, vull dir, no ens donava ningú res i no ens donen tampoc ara, o gairebé res, alguna cosa a vegades cau però poques, perquè em va flipar i ara és un exclusiu d'Xbox. És brutal, és un joc que és brutal a més, I tant de bo surti ja perquè hi tinc ganes, el 2. Bueno, que surti bé. Bueno, sí, clar. Més val que surti tard i que surti bé. No, que jo crec que sortirà bé, però que surti bé. Comencem una miqueta a parlar... Abans de res. Deixeu-me fer un KitKat, val? Sí. Recordeu que durant 24 hores estarem fent directes als diversos canals. Teniu una graella penjada al Twitter de Catalunya PlayStation, en el qual teniu gent ara mateix com el Cetri, el de Choco, que estaran a Joc Creuat, el nou podcast d'actualitat sobre videojocs. Tindreu el Roger Baldomà amb Xboxers catalans, tindreu a Cat Trackers, que també els teniu per aquí, d'acord? Que és el Nunzor, que també sapigueu que ell té un canal, però també està participant en la comunitat de Cat Trackers, i el Mortó Finox, que també està aquí, que també el tindreu, em sembla que era a les 7:30 del matí, no? Sí, senyor. Tenim i el Catajocs, a 2:45, el Jordi BDR, a la matinada. Correcte. Sí. Doncs podeu donar molta canya i molts ànims a aquesta gent, i sobretot aquesta gent que estarà de matinada allà donant-li fortemente. En fi, ja no estallo més i podeu... Doncs volíem començar recordant una miqueta, i millor que ho comenceu vosaltres, que jo també he fotut un rotllo, els records que teniu, ja que estem celebrant l'aniversari de Catalunya PlayStation, d'haver jugat a la Play, de quins van ser els primers moments que ho vau fer, amb quins jocs, o si vol començar... Sí. Jo de la Play 1, jo vaig començar amb la Play 1, vaig veure un anunci. Jo tenia la meva Mega Drive, tenia el meu PC, i jo veia coses, hòstia, que guai, que no sé què. I vaig veure un anunci que no recordo quin joc era, però sí que recordo una imatge que es veia com una mena de pou i un monstre que sortia dins del pou. Era una cosa així que es veia superbé, supercurrat. No sé si era una mena o... Era un joc tirant a Resident Evil o alguna cosa així, no? Però no era ben bé, perquè era una mena de monstre. No recordo, però és que he intentat buscar el clip aquest i no l'he trobat. Era d'un anunci que feien, com anunciar jocs que hi havia, no? Quins jocs potencials que hi havia, i hi havia aquestes imatges, i recordo aquesta, tinc aquesta imatge gravada. I he anat a rebuscar, no l'he trobada, però m'he recordat d'un joc que a mi em va marcar moltíssim, i no és el meu estil de joc, però em va marcar moltíssim, que és aquest. Home, bueno, jo el Type 4 no et sabria dir. No. Jo, aquest... Ridge Racers sí que n'he jugat. Sí, que tenia... Bueno, és que era brutal. Era brutal. Jo Ridge Racers el recordo de recreativa, diria. D'haver jugat en... Tinc aquí un vídeo de la intro. Bueno, de fet és un gameplay, però la intro és que l'he recordat. Me l'he posat avui i hòstia, m'he emocionat. Jo aquest joc el feia amb uns cosins a casa, el vam posar a jugar i feies la cursa, el circuit era tancat, o sigui, tu anaves fent circuits tancats, però anaves augmentant
experiència de nivells i t'anaven canviant, o sigui, anaves podent aconseguir més cotxes, més xulos, i més xulos o més clàssics, no sé què. I aquest és que era una virgueria. És que he estat buscant Ridge Racer i m'ha sortit els primers i dic, hòstia, aquest sí que l'havia jugat, però no em sonava. I he vist que l'R4, que és aquest, sí que ja també va sortir amb la Play. I vaig dir, sí, és aquest. I quan he vist la presentació, aquesta no... Aquest és de la Play 1? Sí, això és de la Play 1. No es veu gens malament. Bueno, és que jo la Play 1 en uns primers aquest es veu de puta mare. I és el que estava recordant jo, que això es veia així. El joc, ara veureu, tiraré endavant i veureu algun gameplay, era brutal. I tu anaves agafant cotxes. La noia aquesta és la que et fa la sortida, no? El típic joc japonès, masclista, no? I tal, però bueno. I la música, espectacular. La música espectacular. Mira, el Foran també va ser el Ridge Racer. Però jo era aquest, el R4. Bueno, tiro endavant, aquí escollir cotxe i aquí, mira com es veia. Es veia molt bé, tio. No, la Play 1 jo tenia un record... I jo he flipat perquè he estat veient el de Ridge Racer i dic, hòstia, és que em sonava que es veia millor. I després he trobat aquest clip. I és al·lucinant. I el joc ens passàvem potser la nit sencera jugant, anàvem fent cadascú, fotia una cursa i aconseguíem guanyar. Vinga, va, anem quin cotxe agafem. I després agafem un altre. I recordo un cotxe que sortia, un clàssic, però clàssic en plan als anys 20 o així, i corria una mala hòstia. Clar, era molt poc, no es controlava bé, però era un cotxe super al·lucinant. Boníssim. I bueno, tots. Ja estava fotent-li jo aquí jocs. Això era l'inici de cada pantalla, no? Diguéssim, sortia del cotxe i tal, les curses. I d'aquest tinc aquest record. També el canvi de càmera, també el veies en cotxe a tercera persona o en primera persona, el veies així també. O sigui, quan s'ha vist a l'inici, podies posar-lo en primera persona. No, que es veu fluid? Sí, era al·lucinant. I ja et dic, no és el meu estil de joc, ja sabeu que jo jocs de curses jugo poquíssims, però aquest em va marcar molt per això. De la Play 1 va ser... I vaig jugar molt, la Play 1, ja la tenia superpiratejada, però és que aquest em va ser brutal. Sí, la banda sonora d'aquest era brutal, ho està dient el Frank. Sí. Diuen que podria ser emulat, a lo millor el gameplay. Hòstia, pues jo, home, podria ser, però jo l'he vist proper a una Play 2, diguem, saps? He flipat una mica. El Type 4 és el quart Ridge Racer, Sí, per això. El primer no es veia tan bé. No, és que per això és el que he dit. He anat a buscar el primer perquè dic, hòstia, el de la Play igual seria el primer, però jo recordava i quan he vist el primer dic, hòstia, així no es veia, així no pot ser. I aleshores, revisant, he vist la portada de l'R4 i dic, és aquest. I quan he vist el gameplay dic, sí, era aquest. No. Sí. Bueno, era un juegazo, i a més, no sé si ho sabeu, però en aquella època Namco i Sega estan molt a la part amb el tema de les arcades, amb els cabinets i tota la pesca, i Namco estava pagant molt fort amb Ridge Racer i van apostar per PlayStation per portar el Ridge Racer a la consola. Era un joc que en aquell moment era exclusiu, de fet, crec que segueix sent exclusiu, no? El Ridge Racer em sembla que només va sortir a PlayStation. Sí, només era de Play. I bueno, va sortir bé, perquè tirava bé. És veritat que no era del tot igual, tenia un cert downgrade, però bueno, funcionava bastant bé. Una cosa que em fa sospitar també de l'emulació és que quan jo ho he vist he dit, sembla molt fluid. M'ha semblat que tenia una fluidesa molt pepino. Però bueno, dona igual, és a dir, com a record per recordar està bé. No, l'efecte de velocitat el tenia, totalment. O sigui, l'efecte sí, jo dic la fluidesa. La fluidesa, sí, jo és que tinc un record, però bueno, clar, no era el Ridge Racer, però d'altres jocs amb cotxes i tal, ara no et sabria dir, però jo tinc un record de la Play 1, de la Play 1 en general tinc un record complicat, ja entraré jo després. No, però no vol dir dolent. El que passa és que jo venia d'un altre mundillo i tal, vale? No sé si voleu, tu, Pulga, amb això ja fas o volies dir alguna cosa més, una Rockstar? Bueno, després passarem a la següent. Vale. Bueno, jo, si voleu, us explico la meva primera experiència amb PlayStation 1. La meva primera experiència amb PlayStation 1 va ser que estava malalt. Sí, la vaig jugar malalt i me'n recordo el primer joc, que va ser el Dragon Ball Ultimate Battle 22. Aquest joc és vilimpediat per molta gent. Però en aquell moment em va semblar brutal perquè no era un pixel art, sinó que eren dibuixos de bola de drac i els fons eren en 3D i això sí que es veu una mica feos, no? Però em semblava brutal que poguessis escollir personatges, tenia desbloquejables en el qual podies agafar el Mr. Satan o el Goku amb el bastó màgic, amb el Quinton. Em va semblar molt guai. Tinc molts bons records jo, però jo crec que el record que em va fer un punch més important
va ser quan vaig jugar a l'Overblood. L'Overblood, que potser és el joc que està dient el Pulga, era un joc que era com un Resident Evil de ciència-ficció, però no era part del joc en si. Vam comprar aquest joc i va venir una demo d'un joc, que era del Final Fantasy VII. Era una demo en la qual havies d'escapar del reactor de Mako número 5 i que en aquest moment, que tu en el joc original portes a Cloud i portes a Barret, doncs allà apareixia Aeris. I vas dir, uala, que brutal, no? I veies aquells gràfics en 3D, quan les lluites estan superestilitzades, després veies els moments chibi, rotllo Popeye. Em va semblar brutal, perquè jo venia del 6, que, bueno, el 6 és un dels meus jocs preferits, i quan ho vaig veure vaig dir, uau, això és brutalíssim. O sigui, és una seqüela, mola, i vaig dir, això de jugar. I la veritat és que el Final Fantasy VII també el recordo amb molt d'amor. Bueno, el 7, el 8, el 9, tots els Final Fantasy que van fer per PlayStation 1 van ser brutals i com això una llarga llista de JRPGs que em van encantar. I suposo que el Catajocs, que el Guillem, ve a dir això de que té moments de trauma, de cert trauma, perquè és veritat que els polígons no han envellit gaire bé. Hi ha moments que són una mica traumàtics, no? Perquè ja me'n recordo, pues això, no? Veus el Final Fantasy VII i veus aquells polígons de Popeye que dius, no queda molt bé, no? Quan els veus estilitzats, ok, no? O aquell moment típic del Final Fantasy VIII que és un meme de no hay un chico más guapo que tú aquí en el baile, no? I es veu tot pixelat la cara. Doncs suposo que van aquí pels trets. Però bueno, tinc uns records molt bons, molt divertits. Vaig jugar moltíssim al Pro Evolution. La meva dèria per al Pro segurament va començar amb Super Nintendo i amb el Superstar Soccer, però a PlayStation 1 va començar a desenvolupar-se, Lliga Master, una cosa brutal. La veritat és que és una de les consoles preferides, no la que més, però és una de les meves consoles preferides. Jo la Play 1, sí, el trauma em ve una mica pel canvi de polígons i perquè jo venia d'un moment que sobretot era jugador de PC i les consoles havia tingut només dos. Havia tingut l'Spectrum, el PC. L'Spectrum no ho dic perquè sempre m'agrada, tinc carinyo, però havia jugat a Game Gear. Podríem dir que a Master System també, perquè vaig jugar algun joc amb l'adaptador a la Game Gear i la Super Nintendo. Ni NES ni Game Boy, Super Nintendo, pam. La Super Nintendo la vaig pillar tard. Me la van regalar tard. I ja era quan li quedava un any de vigència. Jo no sé si la Play devia sortir que al 95? Ho dic totalment de memòria, al voltant dels mitjans 95, 96, és que no ho sé, depèn de la regió. No sé si el 94, perquè jo crec que tenia... 94 pot ser, també, sí. Jo he dit 95 esperant que algú em corregís i digués 94, però... Jo crec que va ser... Crec que va ser el 94 i us explico el per què, com ho sé. 95 aquí, diu, jo creuat. Veus? El 95. El Japó 94. Això em quadra, sí. Perquè he vist el tuit de Joc Creuat. Sí. Jo posava... No, però a mi em sonava que havia... Perquè a més era molt habitual que les consoles, fins i tot jo diria que va haver en alguna època consoles més modernes ja, com la Play 3, jo diria que no van sortir exactament al mateix moment a tot el món. No, és que abans això de que sortissin el mateix dia era una cosa que era superestranya. I de fet la meva PlayStation 1 era japonesa. Això podia jugar a l'Ultimate Battle, que havia acabat de sortir. En aquell moment vam xipejar la consola, amb la qual era molt graciós perquè l'havies de posar un pes de lliure a sobre el botonet i llavors feia com si estigués tancada i seguia circulant rodant el CD, sí. Era molt curiós, allò. Sí que era curiós, sí. Aquestes mandangues també. De fet, la Play 1, bé, jo tinc el record d'haver compartit un espai. Nosaltres, entre uns quants amics, vam jugar un espai i vam posar una Play 1, ens vam acabar comprant la Play 2, però clar, llavors això ja va passar al final de la vida de Play 1. Va sortir la 2, això sí que ho recordo, que encara no havia sortit quan vam començar a jugar a aquell espai, i vam pillar la 2 i vam tenir la 1 i la 2, tot i que la 2 em sembla que era retro, però bueno, les tenien les dues. I crec, no ho sé segur. I jo no era molt de consoles, però recordo molt carinyo, per exemple, quan vam anar a comprar la 2, ho recordo molt de carinyo, vam agafar i vam dir, escolta, ha sortit, la pillem amb un Tekken, no sé què... I no m'agraden els jocs de lluita, però amb els col·legues, clar, això era jugar físicament amb els amics com abans, no? Bueno, encara es fa, però cada vegada menys. I recordo jugar... Jo recordo jugar a un joc que no era Pro Evolution Soccer, jo diria que era International Superstar Soccer,
però bueno, una versió CD més avançada, potser que hi hagués abans, no ho sé. Jo recordo un que era abans del PES i que ens vam viciar molt, i llavors va sortir el PES o PES 2, no me'n recordo quin era, a la Play 2. Sí. I a la Play 2, vam dir, mare meva, com es mouen els jugadors i no sé què. Fins i tot ja hi havia alguns clubs, perquè abans només hi havia seleccions, plovia i es veia la pluja d'una manera que ara ho veuríem i segurament no m'impressionaria, però en aquell moment el record era aquest. I allí em vaig començar a tornar una mica de consoles, no? De fet, teníem una Super Nintendo allí, teníem ordinadors en xarxa, teníem 4 ordinadors en xarxa local, ens havíem muntat allí per viciar, no? I recordo els Crash Bandicoot, els recordo molt de carinyo, a mi m'agraden bastant els jocs de plataformes, el que passa és que dic això sempre, però no m'agraden molts. M'agraden alguns i els que m'agraden doncs, m'enganxen, no? I el Crash Bandicoot jo els vaig gaudir molt i recordo, per exemple, que a la gent li agradava molt els Tomb Raider i a mi no m'agradaven. Em semblava un d'aquells jocs en polígons que no era capaç d'empassar-me. A Play jo diria que era la 1. No sé, jo recordo com una cosa molt... Dic, hòstia, això no em sembla... Jo el canvi a polígons em va traumatitzar, però vaig començar a entendre millor amb alguns polígons que tenien colors, com el Crash Bandicoot o a la Play 2, a la següent generació. Que a més ja va sortir el GTA 3, que a mi és un joc que em va impactar molt. I bueno, són els records que tinc. I llavors ja a partir d'aquí sí que és veritat que jo de consoles m'hi he tornat molt a partir de la Play 3, que no és una consola que m'entusiasmés. Vaig prometre que no jugaria mai més ja, que no compraria mai més consoles. Ho vaig dir per activa i per passiva. Però em vaig pillar la 4 amb el Destiny 1 i el Diablo 3. I va ser una viciada que em vaig fotre el Diablo increïble. Em va encantar l'adaptació a mando. Em va encantar jugar al Diablo en mando, en consola. Em va semblar increïble. I allí vaig dir, hòstia... A més, jo crec que la part social, la part d'internet, perquè la Play 3, tot això encara no estava tan bé. Estava, però no funcionava massa fi. De fet, el servei d'internet o de jugar, socialitzar, etc., a Play ha fotut un avenç molt bèstia perquè no li donaven tanta prioritat al principi, no? I cada vegada més. I jo crec que la Play 4 ja era una cosa bastant presentable, diguem, i la Play 3 no. La Play 3 no, i això... En el moment en què la consola ha estat una caixa, que hem pogut utilitzar, diguem, amb els nostres clients de veu i els jocs i tot una mica centralitzat allí, jo m'he tornat molt consolero. I soc molt de mando, però perquè vaig tenir problemes també amb el teclat i el ratolí. Em van dir, tio, t'estàs fotent el túnel carpiano? Jo jugava al Diablo 3. A PC, m'estava matxacant d'una manera que em van dir, plega, tio, estàs boig. I hagués jugat a PC en mando, però no ho van adaptar. En el PC no ho van adaptar. I, no sé. És això. Has anat a totes les consoles. Jo sí, jo pensava finiquitar-ho així, pam. Bueno, jo l'única que he tingut ha estat la 1 i la 4 Pro. La 2 vaig tenir-la per part de la meva dona, que ja la tenia, i llavors vaig viciar. Recordo el Fahrenheit, el joc aquell, el Fahrenheit, que era aquest, em va quedar... El Quantum Dream. Sí, boníssim. No l'he acabat, però era boníssim allò. Recordo l'escena que havia de tenir sexe amb una noia, que anaves movent el comandament segons era, i recordo aquesta escena perquè jo estava jugant i la meva dona havia d'anar a treballar i diu, però què estàs fotent? Però què fots? I jo ja intentant follar una tia, no? I això estava molt bé. Però el joc per mi, el joc més gran de la història de la Play 2 és aquest. El Shadow of the Colossus. Per mi, aquest joc, el Shadow of the Colossus, a mi és que em va marcar. Hosti, no, recordo més coses. El Geri ja estava aquí dient si no me recordo això. Recordo més coses del joc, però recordo aquella situació. Però sí. I el Shadow of the Colossus és que és espectacular. I el Shadow of the Colossus va fer que indirectament em comprés la Play 4. Per què? Jo ja vaig deixar la Play 2. De fet, jugava, però vaig comprar amb el PC, un PC més o menys que anava millor. Jo jugava sempre amb PC. Tenia uns altaveus 5.1, me'n vaig fotre a la meva habitació, tenia coses al voltant, total, brutal. I després, la Play 3, sí, estava bé, però veia els problemes que havia tingut la gent, que es pataven, no sé què, amb la Xbox també, estava molt fora d'aquesta onda. La Play 4 ja no vaig fotre cas, vaig seguir amb això, però aleshores va sortir la Play 4 Pro,
i van dir-lo al 4K, i van dir no sé què, i les millores, i va sortir el joc de The Last Guardian. Que això el van anunciar, em sembla, amb la 4 Pro, i vaig dir, hòstia, tio, The Last Guardian, que és els mateixos de Shadow of the Colossus. I aleshores vaig dir, doncs, em vaig pillar... Bueno, vaig suplicar-li li vaig suplicar a ma mare, el remake també l'he jugat, de Shadow of the Colossus. I bueno, de fet, en el meu canal de Twitter vaig començar, ara que tinc una PS4 Pro, el meu canal de Twitter el vaig començar, de Twitter, perdó, de YouTube, el vaig començar pel The Last Guardian. El de YouTube el vaig començar per això. I vaig fer tota la sèrie, la tinc penjada allà, de The Last Guardian, de com el jugava. I és un joc que no he tornat, però hauria de tornar. Em va molar moltíssim. I igual que el Shadow of the Colossus, que potser algun dia em poso a fer el platí, però és que és molt xungo, però mola. A Shadow of the Colossus, el remake, però jo vaig veure comparatives perquè no vaig jugar al de Play 2. Vaig veure comparatives i eren molt fidels. Semblava bàsicament el mateix joc, però remasteritzat. Sí. I té una intro, tu que executes el joc, té una intro que és brutal. Jo quan feia directes d'això, deixava la intro sempre com a intro del directe, o sigui, perquè era acollonant, quedava increïble. Sí. M'encantava. I la música i tal, molt guapo. Bé, ja doncs... la 5 que la tinc a la punt de mira. La 5 a la punt de mira. Però bueno, amb les PSVR 2 ja... Sí, però clar, de cop tot és molt... Ja es veurà si baixa de preu o el que sigui. En el futur, perquè de moment només ha fet que pujar la consola. L'única consola que ha pujat de preu, no? Em sembla? Sí. En algunes regions, no? Als Estats Units em sembla que... Bueno, no estic actualitzat. Al principi, quan la van pujar, als Estats Units no l'havien pujada. Exacte. I no sé, hi ha moviments d'aquests una mica... Sí, bueno. Això seria entrar en un debat que no sé si el voleu tocar o no, però... No, si a mi és igual. Bueno, jo soc molt... O sigui, jo soc partidari que les consoles baixin de preu, no que pugin. Clar, però... sí. Correcte. Bueno. No, el que passa és que sí que és veritat que a mi em va sorprendre els preus de la nova generació. A mi em van sorprendre, més que res per les característiques que deien i tal. Tot i així, quan fa que van sortir les consoles de nova generació ara? 2 o 3 anys? No, 2. Quan va ser? La nova generació? Sí, l'última. Portem bastant temps d'aquesta generació ja. I, bueno, hi ha hagut coses bones, però que han de donar un saltet ja més important, jo diria, d'aquí no gaire. Però bé, no, jo això sí que ho he de dir, o sigui, em vaig flipar amb el GTA 3 i quan ja vam acabar de tenir aquest espai entre els amics, jo vaig dir, bueno, jo segueixo PC en aquell moment. Fins que va sortir la Play 3, jo vaig seguir a PC i vaig jugar a World of Warcraft i vaig jugar al GTA San Andreas, que el San Andreas també havia sortit a Play 2 encara, era el darrer GTA que sortia a Play 2 i, bueno, era jo típic que la Play s'escalfava i la carretera desapareixia i tu te n'anaves al buit o continuaves conduint recte però no veies per on anaves. I jo deia, hòstia, tio, això és un desastre. Clar, el PC al San Andreas era... Ara segurament ja no, clar. Però en aquell moment el San Andreas era molt bèstia. El que passa és que ja el vaig jugar més tard en PC. El vaig jugar que devia ser l'any 2006. O sigui que ja estem parlant de molt temps. Que devia ser poc abans de que sortís la Play 3 ja aquí a Europa. Devia ser el 2007 o el 2006 que vaig sortir la Play 3. Sí que hem parlat de les consoles, però clar, m'he deixat això. La PSP. Jo no he tingut cap portàtil de Play. En vaig tenir 3 simultàniament. I això? Se't van fotre? No, simultàniament anaven les 3. Sí, per diferents formats. Recordo que hi havia una que era 1004, 1007, no sé què, i després va sortir un model que era més petitona. Aquesta era més petitona, o sigui, la pantalla, aquesta és la Zoom, va sortir una altra, la peça aquella que era amb els comandaments aquí sota, però hi havia una que era més totxo que aquesta, no? I d'aquesta van sortir dues versions. I una es piratejava millor que una altra. I jo vaig agafar-me la que no. I aleshores vaig pillar-me la que sí. I després va sortir el model nou, que era més estètic, més bonic, més nou, que és aquest, i me'l vaig quedar. I aquest era el format del Gran Turismo. Mira, està per aquí el catejol, el Roger Vela, el Gran Turismo, que abans s'ha vist a un cotxe, mira, GT, tenia aquí.
La pirateria va tenir una gran incidència, no?, en la història de PlayStation. Home, És a dir, la primera consola... sí. No dic les altres que no, perquè la Play 2 també recordo que es copiava molt. Sí, Es jo tenia piratejava la piratejada consola. les dues. Sí, les dues. I hi havia una munió de CDs allí que eren tots copiats i jugaves un joc i el copiaves i... No estem afavorint ni fent apologia de cap pirateria, però era una època també una mica diferent per moltes coses. Sí, no, però si no ho dic per això, home. Però igualment no estem donant suport a fer això. També recordo que, evidentment, que eren èpoques que potser eren més adolescents, on prou joves no teníem tanta capacitat, potser, econòmica. No dic que en tinguem molta, però en aquell moment depenies més de... Jo crec que no es feien tants jocs potser com ara, no? També. Però es feien molts més jocs que quan estaven a Super Nintendo o a Mega Drive. I aleshores, com que volies arribar a tocar coses, no? Doncs tenies el típic amic, que en aquest cas era jo, que tenia una bobina de CDs pirates i venia el teu amic i venia a jugar al Game Pass de l'època, que era ara posem això, ara posem allò altre, ara posem això. I deies, joder, tio, juga alguna cosa i ja està, s'acabó. I anar a jugar als videojocs? I al final acabava jugant al primer videojoc. Jo volia fer esmena dels meus records de la PlayStation 2. Un és un record una mica cachondo, i és que estàvem jugant al Pro Evolution, que jugàvem al multitap, que era aquell add-on que podies posar 4 comandaments més i 4 memory cards més. No, 4 memory cards no, perquè s'enganxava per dalt i per baix, és veritat. No sé què es podia. I me'n recordo que es vas obrir la safata, va començar a girar el feix i va sortir disparat, mentre estàvem jugant. Això passa, sí. Això ho he vist. I estava flipant, i vaig flipar, va rebotar la pantalla. I el soroll que feia donant voltes com un boig, sí, no sé, jo en aquell moment pensava, joder, això és com Hellraiser, tio, em tallarà el cap. Bueno. Sí, és veritat, era com els discos aquell que llançava el Freezer, no? Sí. I bueno, hòstia! Els primers records, jo també tinc 2 PlayStation 2, una que era Japo i l'altra que era l'europea, la PAL europea. La Japo eren consoles supercares, no sé si us recordeu, em sembla molt car tenir que pagar 550, 500 per Series X o per PlayStation 5, val? Però en aquella època una PlayStation 2 costava vora 600 i si era importada al Japó costava 800 euros. Era caríssim, era una consola molt cara. La Play 1, la PlayStation 1 va sortir per 25.000 pessetes. Sí, bueno, de fet, va ser molt tronat perquè va ser aquell E3, no? Que Sega Saturn va presentar la seva consola i el CEO dels Estats Units de Sony va pujar, va dir $150 i la podeu començar a tenir aquest cap de setmana, i es va baixar. No? Pues sí. Però era un bon preu. Bueno, era un preu de puta mare en aquell moment, clar. Vale, 150 euros. Estàvem parlant d'uns preus elevats en unes altres consoles posteriors. No, està superbé. I bueno, i la PlayStation 2, me'n recordo els primers jocs que vaig tenir, que un era el Dark Cloud, que era aquest joc fet per Level 5, que era un joc com una espècie d'ARPG, amb un toc de plataformes, molt guai, la veritat. I després el següent era Orphan, de Black Mage, o de Black Wizard, que era la sèrie aquesta que feien a Canal 33, no? Sí. Crec que no era 3XL, que era Orphan al bruixot màgic. I la veritat és que el joc es complia bastant i com que era bastant apanyadet. Així que, bueno, i memorable, jo crec que Final Fantasy X per mi, però sobretot, Silent Hill 2 i el Metal Gear Solid, sobretot el 3. Home. El 3 va ser, una cosa brutal. El 3 en quina plataforma era? Era en PlayStation 2. I el 2 en quina era, el Metal Gear 2? També PlayStation 2. Vale, és que jo recordo el 2, el Metal Gear a mi no em va entusiasmar, però no tinc molts amics... El meu primer joc que em vaig acabar en consola crec que va ser el Metal Gear Solid. Però no ho estic dient ara perquè no em genera cap hate, però recordo que vam jugar el 2 i vinga, va, no sé què, i hòstia, jo estava allí en plan, molt destrampat, a mi no em va... Però perquè és el tipus de joc no em va entrar. I recordo amb la Play 1, un parell de coses, a Resident Evil, que jo no jugava, però jugaven els col·legues, jo veia, jo ja m'espantava, veient els altres jugar. Jo no podia jugar sol, jo jugava quan estàvem els cosins, estaven tots tres a l'habitació, cagats tots tres, però jugant. Però havien d'estar tres, jo sol tampoc podia. El Code Verónica va ser Play 2, no? Code Verónica va ser Dreamcast
i al cap d'un any el van treure al PlayStation 2. Vale. Però era una Doncs jo el versió vaig- inferior a la de la Dreamcast. No ho negaré. L'altre dia ho deia en un directe, que crec que va ser més de Catalunya PlayStation, que la Dreamcast estava bastant guai, la portava un col·lega. Aquesta no la teníem, però hi havia un company que a vegades, pam, se la portava. I jugàvem allí a coses. Quin joc estava dient, perdoneu? El Code Verònica. El Code Verònica sí que vaig arribar a jugar passant-nos el mando, tia. Saps? O sigui, jo que... Vinga, t'han matat. Bueno, doncs ara li passes el mando a l'altre, saps? Però jo, o sigui, imagineu-vos jugar un Resident Evil així, és treure-li part de la immersió, perquè estàs amb col·legues, us passeu el mando... Jo em ginyava, tio. Jo no suportava veure gossos i merdes per allí. Jo dic, tio, no puc. No puc seguir a la següent sala. Una de les coses que he comentat moltes vegades en directes, que el primer Resident Evil que vaig jugar, que va ser l'1, el vam jugar quan va sortir a Japó. I clar, el joc estava en japonès, estava completament en japonès. El que passa és que el joc estava doblat a l'anglès, hi havia actors reals que havien posat la veu, no? I ho vam treure mitjançant aquelles veus, tio, i em va semblar molt curiós, no? I és un joc que també recordo molt de carinyo. El jugar amb els meus germans i els amics dels meus germans, i era una cosa, tio, em feia un mal rotllo. A més, o sigui, és que me'n recordo, hi ha una habitació que estàs quasi desbloquejant cap a la zona final, que hi havia unes taques de sang i unes urpes, no?, dels Hunters. I jo, uala, nen, quin cague, tio. Me'n recordo, vam guardar la partida i vam dir, bueno, això ho farem la setmana vinent, perquè, o sigui, estàvem cagats vius. Sí, són molts records, bons records. Jo ja dic, amb la Play 1, això, jo el Metal Gear Solid, és que va ser una revolució per mi. O sigui, un joc així, anant amb la capsa, tapant allà, el sigil, després l'enfrontament aquí que tenies amb aquell paio que havies d'anar amb el franctirador i t'havies de fotre la pastilla per calmar-te, que t'havies de drogar per que no se't desviés al punt de mira. Uah, boníssim. El primer joc que em vaig acabar de consola, no sé què. I després el Shadow of the Colossus. Jo ja et dic, com ha dit el Geri, jo me n'acabava molt pocs perquè jugava amb molts, tenia moltíssims. Algun dia explicaré les meves històries de pirateria. Jo vaig ser piratero, o sigui, jo venia als jocs i vaig muntar una empresa amb 2 col·legues, tio. O sigui, ja us ho explicaré un altre dia. Avui no, perquè hem de seguir tirant, però sí. Doncs un record que tinc últim ja, que m'ha vingut, divertit. Teníem en aquell espai que he dit, no?, aquella sala que vam jugar, un taburet on posàvem, o sigui, en comptes d'una taula, posàvem la Play en un taburet. Val? També perquè ens arribessin els cables dels mandos B, vale? On estàvem nosaltres, perquè si ho posàvem al moble del fons ja no arribava tan bé. I jugant a futbol, que jo crec que era International Superstar Soccer, però igual, jugant a futbol, doncs, lo típic, no? Cago en la puta, no sé què. Pam, la Play al terra, tio. I tots, no, joder, no. Pues a lo Tayo-san, que aquest està a Catalunya PlayStation al Telegram, va dir, ho soluciono. Va obrir la Play, li va fotre 4 forats a les 4 cantonades i la va clavar amb claus, amb cargols, al taburet. I la Play no es va moure mai més del seu lloc, no va caure mai més al terra i la teníem... I ningú més va seure en aquest taburet. I la Play no ens la vam endur, estava en el taburet. Ella anava al taburet, era una cosa... I dius, hòstia, tio, quines idees de bombero. I tu imagina't la cosa que et fa una mica fer això, no? Foradar-la. Ell va agafar i va dir, això ho fem aquí i tal, no sé què, hòstia, vaig flipar amb això. Sí. Bueno, doncs... No sé, si ja hem acabat amb els... Sí? Una miqueta, no? Sí, passem a fer les recomanacions de coses que hem vist i que hem fet o que hem jugat. O les no recomanacions, també, El que voleu. Home. Sí. Jo, com que venint arran de tot el tema aquest de videojocs, una sèrie que s'hem parlat aquí bastant i que jo m'he vist la primera segona temporada, que és Mythic Quest. Hombre! Mythic Quest, una sèrie que us recomano i que va a més. O sigui, de fet, el Catajocs m'està dient que està flipant amb la tercera, no? Estàs veient ja la tercera. M'ha agradat molt. També hi ha coses que no recordava com és la sèrie, o sigui, detallets de com és, perquè té un puntet original en alguns moments i no ho recordava i a la 3 també passa i està molt guai. Doncs Mythic Quest molt xula, i la primera temporada molt guai, la segona m'ha agradat més. I de la primera temporada i de la segona, potser els capítols més xulos
són els que són fora de l'empresa. Són aquells capítols que són un remember, no? Que recorden els anys sacrificis. És que... Sí. Sí. És Però molt és molt brutal. guapo, És Són molt els dos guapo. capítols. El primer, que surt un dels protagonistes de la sèrie aquesta de la noia New Girl, i l'altra noia, que són els que munten l'empresa de videojocs. Aquest capítol és boníssim, És brutal, és memorable. sí. És una passada de capítol. I el de l'escriptor, quan entra en la revista aquella per fer comptes i no sé què, que veu, és que a més veu el Pong amunt d'allò i el tio té una revelació dient que el futur està en els videojocs. I realment el tio no fa res de videojocs, però que li escriu el llibre a l'Isaac Asimov. És boníssim, aquest capítol també. És boníssim. És una cosa que... Us la recomano molt, Mythic Quest. El rotllo que és com còmica, però que també té un punt, a vegades, una mica entre melancolia i drama, no molt això, Molt poc, va donant alguna... Sí, molt poc, perquè no és una sèrie pensada per estar rient tota l'estona. No. I que passen coses poc creïbles, però és el format, és el tipus de història que és, ja és la gràcia. I els personatges estan molt bé, fins i tot... Jo ara no me'n recordo com es diu. Hi havia els dos socis de l'empresa, no? El que és una mica tontet i ros, i el que és més moreno, més xulo, que no me'n recordo els noms. El moreno xulo és un paio que al principi potser em feia una mica de grima, i hòstia, aquest és el típic tio monego, no sé què, insuportable, però després li vas agafant un cert... No sé si apreci, però empatitzo una mica, em fa gràcia, em fa gràcia. No em fa ràbia. I és una sèrie també, sí. Jo he vist la tercera i, ostres, estava flipant perquè jo pensava que havia vist tot el que s'havia fet. Jo pensava, però si hi ha 3 temporades, hauré vist les 3. I miro i diu a la pel, no, aquesta no l'has vist. I me la poso i buah, fantàstic. La vaig polir en seguida, també no és molt difícil, clar, és curt, no? 10 episodis o no sé què, a mitja hora o alguna cosa així. És facilona de veure. Sí, no, de fet, jo la vaig començar a veure perquè me la vau recomanar vosaltres amb un etcètera, i estaven encara fent la tercera temporada, que no l'havien acabat, i l'anava veient setmana a setmana. I el que em va semblar molt guai és que vaig veure les 3 temporades del tirón i mantenen un nivell bastant bo totes. És a dir, jo vaig veure Ted Lasso, la primera i la segona temporada, i la primera temporada em sembla sublim, però la segona noto que hi ha una baixada molt dràstica de nivell. Però en aquest cas no, les 3 estan molt bé. I, bueno, no és spoiler ni res, o sigui, però a mi em va fer il·lusió, és a dir, té pinta que això segueix. Que podrien acabar quan volguessin, però això a la tercera... Home, de fet, tal com acaba la segona, també pot ser que sigui un canvi radical, perquè, bueno, no explicarem res, però la segona acaba que doncs podem deixar-ho aquí. Que potser que això està bé que ho facin a les sèries. Jo crec que una temporada l'acabes i la deixes acabada, i si vols fer una segona i l'enllaces bé, doncs perfecte. I si no, doncs la deixes aquí, la cancel·les o la cantes... Si fan un Netflix i la cancel·len, doncs no fa tanta ràbia. Exacte. En canvi, si t'ho fan això que dius, hòstia, què ha passat aquí, què no sé què, doncs clar, com m'ha passat... No és que l'hagin cancel·lat, però m'ha passat amb això. No sé si heu vist Severance. Jo no. Sí. Tu sí, oi? Que sí, Rockstar? Tu l'havies recomanat. Molt bona. Quin problema té aquesta sèrie? Que no podem dir res, pràcticament. Perquè la primera cosa que surt a la sèrie ja és un tros de spoiler brutal. O sigui, hi ha una cosa que m'ha flipat molt, que és l'ambientació, que m'ha recordat molt, sense tenir res a veure, a Control, al videojoc Control. Crec que això ho havies comentat en algun moment, pot ser? Sense tenir res a veure, sense tenir res a veure, a Control, pel tema de dins de l'empresa i tot allò, quan està a l'edifici, que no té res a veure, però és la sensació que dona tu. És una mica d'opressió i tal. És una sèrie que ja ho dic, és que no podem... Jo no ho puc... És que la primera escena es veu una taula de reunions i una noia adormida a sobre de la taula de reunions. Adormida, però vestida bé, ben vestida, si no hi hagi passat res. I es desperta allà, a la sala de reunions. I hi ha un altaveu que li parla i li diu com et dius? Com et dius? I ja no dic res més, perquè aquí és com comença. I és que és una sèrie que es dic que com la cancel·lin és per matar-los a tots. Però aquesta no la cancel·laran perquè ha sortit molt bé. Sí, ja sé que ha sortit molt bé, però és que és una cosa que dius... Perquè acaba en un punt
que vaig fotre un crit al cel quan vaig veure aquell últim episodi. Jo no mai miro. I és que, a més, són 9 episodis. I dius, normalment són 10. I jo dic, bueno, me'n falta un. I s'acaba amb el 9è i dic, no! Va ser un d'allò, dius, hòstia puta, tio, però com m'han pogut deixar així? A veure, no es fa molt de hype, però la sèrie és estranya de collons. Però clar, tio, tens la Patricia Arquette, tens el John Turturro, l'Adam Scott, que és aquest noi que sortia per aquí, o sigui, el Christopher Walken, o sigui... I el director és Ben Stiller. El Ben Stiller dirigint, o sigui, boníssima. Bueno, a mi m'ha agradat molt, a veure, però és estranya, molt estranya. També us hem d'avisar que la sèrie és una mica estranya, però mola. No sé si va ser Rockstar el primer o segon, etc. Sí. Rockstar, em sonava que havia dit algo Rockstar, i de Mythic Quest havies estat tu, perquè jo pensava que el Rockstar també, i jo no l'havia vist encara. Però sí. Molt bé. Jo, bueno, això és el que he vist. Si voleu... Això també està a Apple TV, per cert. Doncs jo us recomano alguna cosa també. Que he vist a Movistar. Your Honor. Bryan Cranston. Val? Hòstia. Bueno, Showtime Original, això no sé on s'acabarà veient. A Movistar normalment aquestes sèries estan un temps i després doncs, les de veure on sigui que la publiquin. Bé, Bryan Cranston, sí, clar. Bueno, a mi el Bryan Cranston realment el conec de poques coses. L'havia vist a Drive, l'havia vist a Breaking Bad, segurament ha sortit a més coses que he vist, però... Malcolm in the Middle. Malcolm in the Middle. No l'he vist. No has vist Bryan, tio? Bestial. No ho dubto, però no l'he vist, no puc. I... Fot un treball al Bryan Cranston a Malcolm in the Middle, fot un paperàs, és que és boníssim, només ell. I no és el protagonista, però... No, si m'ho crec, Sí. No, perquè és d'allò, em vaig quedar la noto que... Sí. Doncs en aquesta, a veure, jo sí que us diré l'argument. L'argument és el que llegeixes quan navegues i et diu de què va. Sí. Val? És un jutge de Nova Orleans, okay? Un jutge doncs, com progressista, això és el Bryan Cranston, és el personatge d'ell, un jutge de principis, que es preocupa molt doncs, per defensar les minories i tal, no? La gent que ho passa malament i tal. I de sobte es troba que el seu fill comet un atropellament en fuga. I doncs, bueno, és a partir d'aquí... I una de les coses que també està a la sinopsis, realment en el primer episodi no ho acabes veient fins als 30 minuts, duren una hora, bueno, 50, val? Però és a la sinopsis, jo ja estava esperant que això passés, doncs és que a més resulta que l'atropellament en fuga, que acaba sent, és mortal, és el fill d'un mafiós, val? I bueno, doncs aquí ja llavors el tema és delicat, vale? Vull dir, ja aquí ja us podeu fer vosaltres. Jo a mi això em va cridar, vaig dir, hòstia, Bryan Cranston fent això, doncs li donaré el play a veure què tal, no? I la primera temporada l'he vist sencera i m'ha agradat molt. M'ho he passat molt bé i m'he quedat enganxat. Queda una segona temporada, la sèrie està completa, són 2 temporades de 2 episodis, val? Després pot passar, com ens ha passat moltes vegades, no sé si la segona temporada serà molt pitjor, molt millor, diferent, però bé, jo crec que, a més, sense fer spoiler, la primera es pot veure de manera, com hem dit, no? O sigui, a vegades hi ha sèries que ho fan així. Doncs la primera es pot veure com una temporada que no necessitaries tampoc saber res més ja després, val? Suposo que ja tindrà èxit i després he vist que aquesta història mateix d'aquesta sèrie l'han fet en sèries sueques, en sèries... Bueno, hi havia sèries o pel·lis sueques, fins i tot crec que vaig veure alguna israeliana, no sé, o sigui, hi havia un fotimer de... Però no tenien ni votacions al Film Affinity, o sigui, no hi havia prou gent que l'hagués vist, o sigui, bueno, i no veia on podia veure-les tampoc ni res, però tampoc t'esmenten que aquest sigui un remake, vale? O sigui que, bueno, no sé, és una cosa... Però l'argument és el mateix en aquestes altres que he dit, però ja et dic que segurament són més friquis. No, el que sí que és veritat, la sèrie aquesta, el Bryan Cranston, el reconec molt, però no 100% del Heisenberg, del Breaking Bad, en el sentit de que bueno, hi ha uns primers planos, és un drama i és un thriller, no? I hi ha moments doncs, de tensió, i llavors li veus molt que és bastant reconeixible ell fent aquell paper que a mi em va marcar tant, però no és igual, no és igual, simplement no és igual. Però recorda una mica a vegades en alguns moments el paio doncs, que està apurat. Llavors, com us podeu imaginar, és a dir, no és un spoiler això. I
i és diferent. A veure, no té humor negre, o sigui, és un drama, és molt dramàtica. Però sí que és veritat, també us ho dic, que si no us agrada el primer episodi no heu de continuar. És una sèrie que el primer episodi, buah, saps? O sigui, he de seguir. I si no és així, jo crec que no val la pena continuar-la. I aquí queda dit. Molt bé. Molt bé. Movistar, per això. El que dius? Movistar, no? Movistar, però això jo... és que jo a Movistar no sé com funciona. Sé que van traient com a estrenes, no? I que després a vegades acaben en plataformes. I algunes no. Però bueno. Ok. Doncs jo us parlaré de la sèrie que he vist. Com ja sabeu, sóc un friki de la cultura Japó i he vist una sèrie de Netflix que està molt bé i si us mola el tema de les maikos, de les geikos o geishas, doncs, i voleu aprofundir una mica en com funcionen, doncs teniu que veure aquesta sèrie, que es diu La Makanai cocinera de les maikos. Val? La sèrie tracta de dues noies que se'n van per ser com aprendices, no? de maikos, i quan van allà hi ha una que no se li dona tan bé i aleshores la volen cartar al carrer. Però què passa? Que aquesta noia ha après molt a cuinar, val? Mitjançant la seva àvia, i acaba sent la cuinera d'aquestes noies que són aprendidos, no? Per començar, què és una makanai, no? Una makanai, al Japó, són aquelles persones, no? Que, com aquí, doncs, als serveis de restaurant hi ha un menjar, no? Que el fan pues, per als cambrers o pels cuiners, no? Que aquí normalment pues, són plats jo que sé, de pasta, carns, etc. El que passa és que al Japó fan com plats més tradicionals. Doncs, en aquest cas, és una makanai, però de les maikos. I t'ensenyen a fer pues, plats típics casolans. Bueno, t'ensenyen a fer, no, fan típics plats casolans per elles, no? I es centra molt en l'estructura de com funcionen les geishas o les maikos. I està molt bé, té un tarannà molt artístic visualment, no? Un ritme molt calmat per veure-la del chill, no? Són 40 minutets cada episodi. No era massa llarga, també crec que són 9 episodis. I si heu vist, per exemple, Tokyo Midnight Dinner, no? La cantina de la medianoche, us recomano que veieu aquesta sèrie perquè està molt bé. No he vist la Tokyo Midnight Dinner. Aquesta em sona, és que no sé si és aquesta la que però que era mig comèdia, pot ser? Aquesta, no? La de la cantina medianoche, Tokyo Midnight Dinner? Sí. És especial. És especial perquè són com historietes, no? Cada episodi són una historieta curta d'una persona que balla. La sèrie és una tasca típica japonesa, aquestes cobren de 12 de la nit fins a ben entrada al matí, i aleshores tots els clients que van, si porten el seu menjar o si ell té alguna cosa per fer per menjar, els hi fa. I aleshores aquests clients que van doncs, tenen les seves pròpies històries. Està basat en un manga, que de fet aquí està sent editat, crec que és per Stiberri, han sortit 5, tinc 4, i les històries en els mangas són molt curtetes. Molt curtetes vol dir que a vegades són 4 fulles inclòs, no? Però a la live action aquesta estan molt ben desenvolupades i es veuen molt maques, estan tractades amb molt d'amor. O sigui, sí que hi ha moments com molt de riure, però també hi ha moments com molt dramàtics. I és una sèrie molt recomanable, a mi em va agradar molt, però molt, a un nivell que no s'ho podeu imaginar. I m'agrada, i quan vaig conèixer que estava basat en un manga, vaig dir, ostres, m'he de fer amb el manga. I justament va sortir a Stiberri, és brutal. És de Netflix, també? Sí, bueno, sí i no. És a dir, la tens a Netflix, però en teoria Netflix, tot i que posi primera temporada, em sembla que és la 6ena, la 7ena i la 8ena, o la 6ena i la 7ena, crec que són 2. Hòstia. Les anteriors no han sigut editades aquí bueno, no han sigut distribuïdes o editades o a cap canal, i estan em sembla que és Tokyo TV Show o alguna cosa així. Hi ha una pel·lícula per internet que crec que està en japonès però està subtitulada en anglès. Que aquesta me l'he de fer. També apunto perquè el dia 7 de març és el meu aniversari, per si em voleu fer algun regal, em podeu regalar la pel·li. Quin has dit, dia? 7 de març. 7 de març. Molt Sí. 7 de març faig 38 tacos, tia. Doncs jo 10 dies després. Sí. No, Són bueno, ja peixos. que estem. No m'agafareu.
Espero que no t'haguem pretenia. d'agafar, perquè si no m'enrotllo, eh? Sí, no, sisplau. Que duris una mica, va. Doncs, voleu dir alguna vosaltres? Si no, jo salto també, com vulgueu. Jo tinc una més, home. però si vols dir tu Digues, una- digues. No, però digue-la ja, si vols. Sí, Bueno, no sé. mira. Tant estaves aquí no he animat. vist moltes coses, val? Però he vist aquesta de Macanall i he començat a veure una sèrie que segurament ja l'heu vist i que molta gent l'ha vist, però a mi un company de la feina em va dir mira-te-la, perquè és el mateix director que The Last of Us. I és Chernobyl. Ah, He jo vist, no. he vist el primer Oh. capítol, són 5 Jo no l'he capítols vist. o 4 capítols, i, ostres, em sembla brutal. O sigui, l'ambientació, com està filmada, És brutal, és brutal. una cosa, la veritat és brutal. que genial. Amb Chernobyl, per això, a mi el que em va passar és que la primera et quedes frapat, amb el primer episodi. Després potser ja la cosa decau una miqueta, però també és tela. I l'últim ja és l'hòstia. O sigui, l'últim també és un tros de capítol bestial. La sèrie és molt guapa. És que el primer, el dels bombers, quan arriben allà, Sí, allò marca total. Sí, tu l'has de veure. Aquesta m'he de recordar de veure-la, perquè l'he tingut en ment i no... Aquesta és Allò que t'oblides, HBO, oi que sí? És HBO, oi? HBO, sí. No, és que és increïble, perquè ara et diria que no l'hagi vist jo, és perquè m'oblido, tio, de què he de veure. Sí, a mi em passa. Jo tenia una aplicació que m'anava molt bé, que m'han apuntat les que tenia, però va deixar d'actualitzar-se i ja no. I confio en veure les llistes i me'n recordo de mirar a quina llista de veure. I quan vaig obrir una aplicació per mirar una sèrie de la llista, em surt una altra i dic, ai, vaig a veure aquesta que m'estan anunciant. I ja m'oblido de mirar la llista. I una cosa, que el Rockstar abans ha fet alguna recomanació a Netflix, jo pregunto, encara esteu a Netflix? Jo encara el tinc, perquè encara no m'han fet el tall. No t'ha exhaurit? No. No, van dir que el dia 21 ja no podria compartir i encara estic compartint. Sí, jo també. Jo tampoc tinc problemes, de moment. Però ja m'estic mirant la més econòmica. Clar, la més econòmica toca els collons perquè diuen que és a 720, però mira, tu saps què? Agafaré la 720 i me'l miraré des del mòbil, les sèries de Netflix. Ja està. El Crowdix ha dit una cosa que és una aplicació que jo també tinc, que és la TV Time, que aquesta va molt bé per veure els capítols, poses els que vas veient i et posen els que has de Com el TV Just Watch, Time. no? També. No la conec, la de Just Watch. Just Watch jo la feia- Que vas mirant T'explico. les sèries, per on va? Tu li vas dient Sí. les que has vist i tu Vale, va marcant. I també li pots fer ratings, o sigui, puntuacions. I també... El que passa és que jo ho feia servir per saber en quina plataforma podia veure les coses. Sí, és el que faig servir jo, Just Watch. Sí. Exacte, és sobretot el que... Perquè, clar, ara jo començar un altre cop com he fet a Film Affinity, no, jo ja no em poso. A Film Affinity ja em té monopolitzat. És a dir, a no sé que sigui una gran merda i surti algú revolucionari, em quedo allí. Però, bueno, Film Affinity no pots marcar episodi a episodi, evidentment, clar, és la diferència important. Però Film Affinity sí que em diu en quina plataforma estan. Diria que alguna vegada potser erròniament o perquè no està actualitzat algun canvi en el moment, però en general està bastant ben actualitzat i llavors ja primer vaig a Film Affinity i si fos una d'aquelles rares ocasions que falla en la informació vaig a Just Watch. Però centralitzo molt les coses allí. No, curiositat, jo tampoc m'he tret i de fet he vist bastanta mandanga de Netflix, que és una cosa que dius, perquè veient les sèries que esteu dient, que estic veient el que jo veig, però en fi. No, la que us he dit no, la que us he dit està bé, però vull dir que després he vist també moltes coses molt, molt rares. Sí, perquè has dit que hi ha coses que també podem no recomanar. No recomano. I per un comentari teu... I per un comentari teu al xat vas dir vaya tros de merda que he vist. És veritat, és veritat. La tinc a la llista, però encara no arribaríem, perquè jo això ho tinc de comodí. Si un dia em quedo sense coses, us dic, mira, això és una merda, pam. Doncs què vols fer? Què vols recomanar? No, bueno, mira, recordeu de Netflix que jo criticava la qualitat o que a vegades va... Bueno, la qualitat, que hi ha coses bones, però vull dir en general. I després que intenten ser telegeneralista, no? Doncs he vist una sèrie que és d'aquelles que em recorden a la tele d'abans. A veure, està millor produïda, no? Està més actualitzada, però el típic que és una sèrie que en aquest cas és italiana, la llei de Lídia Poet, val? Sí. Bueno, la llei de Lídia Poet. No recordo que estigui en català, perquè si no ho hagués posat. Bueno, és una sèrie que crec que són 6 episodis, és curta,
i és una dona que vol ser advocada a la Itàlia del segle XIX i, bueno, no li deixen exercir. Ella es registra com a tal, però després li retiren i, bueno, té problemes per exercir i acaba fent d'assistent del seu germà, que també és advocat, i aquest, com que és home, doncs sí que li deixen. I va de casos autoconclusius a cada episodi, però amb un petit fil molt petit de veure si la tia aconsegueix o no que l'acabin deixant exercir. És una temporada i estava en discussió si en farien més. És italiana, no vol dir res dolent, hi ha coses italianes bones, evidentment, però vull dir, a vegades això... Tira, La pasta i la pizza. Té una bona producció, però sí que també recorda una mica a una producció més televisiva d'abans, una mica, ¿vale? Però a mi m'ha agradat. Sí. No m'ha apassionat, però jo m'he quedat volent veure els episodis i si m'haguessin posat més episodis els hagués vist tots, tampoc té massa misteri, Vull dir, no és una cosa revolucionària, però igual que a vegades veig sèries d'aquestes que dic, ostres, tio, això sembla tele d'abans o cutrongo avui dia, no es volen gastar diners o que sigui. Aquesta, jo no sé si... Jo crec que... A veure, diu que és a Netflix, però no m'he informat d'això, però jo diria que és una producció italiana d'alguna tele d'allí i tal, que després ells l'han comprat i l'han posat allí, val? És possible. Té la pinta, però no m'he informat. I res, no recordo cap nom important o conegut, no... Simplement la podeu veure en italià, també, si voleu, jo l'he vist a la doblada, però bueno. I ja està, tampoc us puc dir molt més, però... Jo només he vist allò un flash, perquè l'estava veient la meva dona i vaig veure un moment que estava mirant-la, però no vaig prestar atenció. O sigui que em vaig fixar i no sabia que era italiana. De fet, pel nom em sonava més que fos francesa, saps? El nom del jo també al principi pensava, però després, bueno, ja ho veus clar que sí, que és italiana. Sí. I t'ha agradat? Sí, o sigui, aquesta m'ha agradat. No us he recomanat encara un trunyo. El que passa és que sí que faig aquell èmfasi de dir, hòstia, semblava que seria una cosa molt de tele d'abans, no? I, de fet, una mica actualitzada avui, però no és la típica superproducció, val? És bastant això, modestet europeu. Home, és d'època. A mi m'agrada molt, això també és veritat, que m'agrada molt que em transportin a èpoques, vale? No totes les èpoques per igual i va a moments, però això m'ha agradat. M'he sentit molt transportat al segle XIX, mira. I les costums, i l'estètica, i tot, i com són els bars, els putiferis o les coses, i llavors et quedes lo típic. Això no és innovador, però vull dir, m'enganxa. Bona ambientació, Per això, està bé. Sí, per ser el producte que és i fet com està molt ben ambientada, Quan jo dic que es recorda la tele d'abans és perquè aquest format autoconclusiu de la persona que investiga un cas, que n'hi ha, de sèries modernes, així, però i a més amb aquesta... També és l'aspecte que dona la pantalla, no? Potser una miqueta l'aspecte que no es veu... Els escenaris no es veuen tant escenaris tan digitals com poden ser les sèries d'ara. Ara ficaré una... Sí, exacte. Et farien un decorat que veus, que dius, hòstia, és impressionant, però realment saps que allò està fet per ordinador, i en canvi, com les sèries d'abans que fotien aquí espanyoles, potser que tu veies un barri, un carrer, i dius, hòstia, realment està rodat allà, no? Sí, bueno, depèn, no és farmàcia de guàrdia, està millor que això. No, però jo venia a dir alguna cosa més de Canyes i Barro, sèries d'aquestes, Anillos de Oro, coses d'aquí que eren més així, no? Sí, no, i quan tu veies... O sigui, aquesta sèrie, perquè m'entenguis, si no existessin les plataformes, potser te la podries trobar que TV3 la dona un estiu, a la graella de l'estiu. Però, bueno, amb un nivell bastant decent. I això m'ha sobtat i, mira, vaig provar el primer episodi i vaig dir, doncs m'agrada, t'ho vaig tirant. I ja està. Com el doctor Feli diu Colombo. Home, Colombo feia molta ràbia. Colombo ets la hòstia. I a més té uns primers episodis de 90 minuts que són llargmetratges brillants. O sigui, que increïble Colombo. Això sí, té unes temporades després, a vegades també surt el Colombo ja amb 80 anys, no sé quant tenia, que era jo ja... Ostres! Però estaven molt bé, els primers, els clàssics, estaven molt bé, Colombo. I Monk, ja si ens posem aquí, Monk. O sigui, heu de veure Monk si no ho heu vist, però bueno, és que això jo crec que ho ha vist tothom. No em comparis Monk amb Colombo, per favor. En quin sentit? Com estàs, Pulgatejana? Colombo estava bé quan no tenia res més a veure. No estic d'acord. Tu veus ara Colombo... I és molt millor... No estic... Pots dir-ho. Jo dic Colombo, a veure, que no dic que no estigui bé i el tio sigui enginyós i faci gràcia i no sé què, però
Tio, això que de primeres ja saps qui és el dolent i aquest sistema de seguir l'investigant i anar-lo fotent la fulla... Ui, que m'enganxava a mi, això! A mi no, Mira, tio. quina puta... Ja, perdona, a Monk a vegades saps qui és i a vegades no, eh? Sí, bueno, però és igual, però Monk és el personatge. Aquí a Colombo... Bueno, Colombo el personatge però... mola, eh? Sí, però a banda tens el dolent, que dius, joder, que ja sap... És que el dolent és que ha de ser molt tonto per no donar-se compte de que el Colombo ja ho sap que és ell. Perquè les deixa caure en tota l'estona. Una pregunta, Clar. Toni. Una pregunta. Però ell vol que es posin nerviosos. Tu, quina sèrie prefereixes, Colombo o Poirot? Hòstia. És que Poirot no l'he vist gairebé, perquè a mi Poirot... Clar, jo tinc el mateix problema. Jo he vist les dues, i és molt millor Colombo, de lluny. No, és que a mi Poirot, per exemple, m'encantava les pel·lícules antigues, la Envuelta en el Nilo, les velles... Però la sèrie... És que jo... A veure... Digues. No, que de Colombo, o sigui, jo m'atreveixo a dir-vos que algunes pel·lícules, com Crimen Perfecto, Vértigo, con la muerte en los talones, de Hitchcock, o tu mires els primers episodis, llargmetratges pràcticament, però eren fets per la tele, 90 minuts, i excepte pel fet de que potser no se'n van a fer una gran escena oberta en exteriors i tal, tot el més és d'aquell nivell, us ho dic de debò, O sigui, el que passa és que jo no ho recordava... Bueno, jo me'n recordo quan ho vaig reviure, vaig dir, hòstia, si és molt, molt bona, tio. I després és veritat que la sèrie va agafant altres formats, d'altres temporades, avança el temps, i allà hi ha coses més irregulars i tal. Tot i que aguanta el tipus molt bé moltes temporades, però ja al final fan temporades modernes i tot. Sabeu quina sèrie m'agradava molt? I que era així també d'assassinats i tal? No sé si no recordeu, la feien no sé si a TV3 o a Canal 33, que es deia Mitges de seda. Hòstia, em sona molt. No! Sí, però era la de models? Era la de models? O sigui que eren supersexis? Sí. Em sona molt. A mi em sona molt, però no li poso ara... No la recordo. Però és que ja... Tu veies la intro, crec recordar, veies els títols de crèdit i deies, tio, aquesta sèrie... Però on l'han rodat? L'han rodat amb un equip de porno, tio. És que era amb uns efectes de llum. El que té el catajocs darrere, tio. Aquelles llums que té el tio de darrere eren així, veien escenaris així. Amb la llum blava, que sí? La llum blava, unes coses estranyes, dius, tio, però... Fills de puta, però què diuen? No, que és veritat, tio. És veritat, que es veia una cosa que dius, però, tio... És de seda, per favor. Pues a mi m'ha encantat, tio. No. Jo no, ara... Ostres, però el títol em sona, estic convençut que això ho hauré vist, però... Però com es deia aquella que van fer a Barcelona, que era un jutge? Quan es fa fosc. Home, aquesta era xula, tio. Aquesta era xula, home, Déu-n'hi-do, també era... Bueno, però era... Era de la tele d'abans, el que he dit abans. Sí, però és d'aquest estil, però, conyo, sent catalana i això, dius, mira, és diferent, pots tenir-ho... Era catalana perquè tenia producció, però l'actor ho feia en anglès, no el protagonista, o sigui, hi havia una mica mig producció d'aquí i d'allí, no sé, era una cosa... Bueno, I era una flipada, que el tio era un motero de nit i era jutge de dia, era... Sí. Sí. No, a veure, jo dic aquesta impressió, però segurament que veig ara i vomito. Mike Hammer. De seda. Mike Hammer? No, Mike Hammer no. Sledgehammer. Ah, és Sledgehammer? No es deia Mike Hammer? Jo tinc aquest record que es deia Mike Hammer. Però li deien Sledgehammer, que era la de riure, la de comèdia. Què dius? Bueno, a veure... Tu dius la de Mike Hammer... Sí, tu dius Mike Hammer, la del tio Bigoti. Jo, després vam fer la paròdia, que és Sledgehammer, que era el paio ros, de comèdia, que treia el Magnum 44 allà en primer pla sempre, que aquesta era brutal, divertidíssima. Però la Mike Hammer, home, la Mike Hammer tenia algunes que estaven bé. Però era, a més, supermisògina, brutal, he de dir, o sigui, és la cosa de l'època, però jo, sincerament, he d'admetre que era tan grotesca l'actitud del paio amb les ties, les típiques secretàries, els hi tirava la canya a totes, els hi deia alguna cosa dels melons i jo deia, tio, però què? I això, curiosament, una germana meva era superfan d'aquesta sèrie, una germana meva. I la veiem de matinada, anàvem allà, perquè la feien així, a hores intempestives a l'estiu o alguna cosa així, i ens fotíem una sessió dels Àngels de Charlie i això, una cosa molt, molt curiosa. Bueno, records. El Sledgehammer era als migdies i la van fer en català també. Sledgehammer. I el doctor Ventosa diu
que sortia el Rob Estes a mitges de seda. Jo és que no sé qui és el Rob Estes. Qui és el Rob Estes? L'actor, tio, de Un la... actor porno? No, tio. L'actor de l'època, no? Rob Estes? Un actor de l'època, Rob- també. Rob Estes. Com es deia aquell que era un Per cert- hotel... Bueno, no sé. Jo, ara que veieu això, sí. coses filmades a Barcelona, m'he recordat que tenien VHS Operación Cóndor, Armadura de Dios 2, Hombre, De Jackie Jackie Chan, Chan. tio. i sortia Eva Cobos. Sí, l'Eva Cobo, tio, sortia allà, Eva Cobos, tio, però és que em va fer dues que estaven rodades a Espanya i també va sortir una altra espanyola, sortia una altra noia espanyola. I sortia Els la Dona supercamorristes, Lucell de fons. supercamorristes. Supercamorristes, correcte, sí. Sí. Brutal. Allò era brutal. Jo no sé. Mira, jo parlant de pel·lis antigues i coses antigues, vaig veure això. El vídeo paper joc. Les tres pel·lis d'It. La primera és una minissèrie que la podeu trobar en format de pel·lícula, de dos seguides, que realment és horrible. Jo la recordava ja dolenta. Què dius? Jo la recordava dolenta, l'he tornat a veure i és encara pitjor. Li havia baixat la nota que tenia a Film Affinity. Però bueno. El Tim Si Curry... revises les pel·lis... El Tim Curry està molt bé, és l'únic que està bé, però és que els actors treballen de puta pena. Mireu el vídeo paper joc per veure l'explicació. Exacte, clar. Les 4 hores de paper joc, també? No, Sí, no, que la clar. puc veure, però pregunto ara, vale? No, ho veuré. És que no el vaig veure. Espera, es notarà pel que si vols parlar preguntaré. de les altres pel·lis, així per sobre. Però també, no, però una pregunta. És que jo he vist unes versions modernes, dit. Això són clàssiques o...? No, a veure, jo aquí t'he posat les tres. Aquí t'he posat les tres. La dalt de tot, Una la dalt de tot és la vella. que eren dos pel·lis. Exacte. La dalt de tot és l'antiga i la del mig és la 2017 i la de Val. sota la del 2019, que van tenir les dues noves. He vist la del 2017. Ho tinc clar. No he vist res més. Ja està bonica. Només has vist una pel·li, no has vist la segona. No he vist la segona, crec que no. Bueno. A mi em va agradar la primera, eh? Sí, és que la primera és la bona. O sigui, la primera, la del mig, és la bona. La El bona, capítol la del mig, que quan surten els nens, és la bona. És la que fa por, perquè t'imagines els nens i realment els nens estan passant por. Vale? I això està Jo molt. vaig trobar una mica els Goonies, eh? A mi em va... Bueno, a no em veure, va fer més por. jo he de Goonies dir... no, però no em va fer molta Sí, por. no, té un rotllo Goonies, tens raó. Té un rotllo Goonies, rotllo L'aventurilla. Cuenta Conmigo, aquestes pel·lis de muchachada de l'època americana dels anys 70, no? 80. Sí. Té aquest rotllete. De les noves, m'agrada molt el germà del Skarsgård, que són 20.000, són com els Affleck. Sí, Ho fa superbé, perquè té aquest problema a la vista que es pot fer, que es posa com sí, es posa més borni del que... mirant contra el govern, saps? I està molt ben fet, però... Ostres, m'agradava molt l'original, tio, em feia molt de por, de petit. Però tu l'has vist l'original fa poc? De petit, és que Bueno, de petit... La vaig és que de veure no petit- fa gaire, perquè em vaig llegir els llibres, i que estava llegint els llibres i estava flipant en colors. Suposo que ho vau comentar, però clar, el tema de les relacions que hi ha entre els nens, clar, és molt naïf comparat amb les pel·lícules. I aleshores, el que passa en els llibres és molt hardcore. O sigui, És es que- munten orgies porgies. O sigui, Acaba de fotre un tros de spoiler brutal, perquè això surt Bueno, al no. final del llibre. Però ara sabem Perdona. que és al final del llibre. perquè ho has perdona, no és un spoiler. Oh, Una és cosa un tros que de passa. spoiler perquè és la cosa que vam estar comentant al programa i que ningú se'n recordava, jo ho tenia gravat al ment i dic, jo me'n recordo d'això. I li vaig preguntar-li al Tita, que també s'havia llegit el llibre. I tal. Bueno, el llibre molt bo, molt recomanable, molt ben escrit. Això De fet, és que el que mola El llibre molt... de què? De quina part? D'It, de Stephen d'It. King. I Clar, De la les gràcia... filmes? No, Com? It és un llibre de Stephen King. I van fer Sí, però és el llibre... Les pel·lis adapten aquell llibre. Quina Sí. Les tres són el llibre. Ah, Són el mateix llibre. Sí. val. La cosa- És el que no estava. La cosa que és graciós entre el cap és que It i... Com era? El dia de mañana és? És el dia de mañana? Bueno, hi ha diverses pel·lícules del món de Stephen King que estan relacionades. Ah, bueno, sí, però molt poc relacionades. O sigui, Bueno, relacionades per l'ambient, o sigui, és Maine, No, Derry... no relacionades per l'ambient.
sinó perquè parlen una mica també com si fos Lovecraft, no? Del terror còsmic, al final. Bueno, del que va passar una banda, perquè, per exemple, Derry, que és la ciutat on passa tot això, realment la ciutat no existeix, però amb altres pel·lícules o en altres llibres parlen de Derry, el que va passar a Derry, coses aquestes. Sí, sí. Mira, Francesc, regalant subscripcions. Quina sorpresa. Merci, Ostres, Francesc. Francesc. Moltes gràcies. Moltíssimes Sí, gràcies. tio, no ens ho esperàvem. No era gens previsible, això. Gràcies, Francesc, moltes gràcies. No, però exacte. Nostre mecenes. Gràcies. Sí, nostre mecenes. Que sapigueu que estem fent... Avui que hem començat una marató de 24 hores, tot això s'allargarà fins demà a les 8:30 que farem al canal de Dona PlayStation un directe d'una partida comunitària del Fall Guys, on està tothom convidat, és multiplataforma, o sigui, tothom pot jugar, i a més, sortejarem una tassa, una samarreta i un joc, o sigui, un videojoc per PC. Sí, dormirem perquè fem raids. Per play. Exacte, a més, en horari de matinada, Francesc, tindràs continguts en català ininterromputs. O sigui, és veritat. Francesc... Sí. De fet, després de nosaltres, a les 10:30, teniu el podcast de Joc Creuat, que parlaran del 1994, l'arribada d'un nou competidor. Així que ja sabeu, sintonitzeu el vostre Twitch de Joc Creuat i seguiu a Joc Creuat si no ho feu. Que es quedin aquí, que d'aquí anirem allà. Els enviem. Sí. Avui, és veritat, fem un directe especialment pel Francesc, com diu el Molotov. Sí. Però, quin llibre has llegit, doctor Felip? Que diu, l'únic llibre que he llegit de King ha passat a Derry. No era aquest? No era It? Perquè jo no recordo... No me'ls he llegit tots. No, però... Jo realment, em va agradar molt, el que passa és que al final em va deixar bastant fet pols d'It. I les pel·lícules, la primera de les noves, la 2007, em sembla molt bona. Insomne. Insomne, hòstia, Insomne no és la dels vampirs? Que van fer la pel·lícula Sonàmbulos? Pot ser? Era Sonàmbulos? Jo ni idea. Hòstia, doncs és possible que sigui aquesta, no sé, ara hauria de revisar-ho. I la segona, o sigui, la del 2019, li posen massa comèdia. I és decebedora. No, crec que no, vale. Ja repassaré aquesta Insomni. Bueno, això és una altra cosa que vaig veure, però no... Això no ho volia comentar per sobre, mireu el programa per si voleu saber de què va. Molt bé. I què més? Alguna cosa més que heu vist? Algú vol... Si no foto, Digues. Jo dic una pel·li que he vist que m'ha agradat a mitges. És la nova pel·li del Jaume Balagueró, Venus, que està a Compound. La tinc així i vaig veure potser un tros que no l'havia vist. Em sembla que estava veient la meva dona i vaig veure el director final. Pues... Per a mi Jaume Balagueró no és un director que m'acabi de fer el pes en quant a pel·lícules de terror, perquè jo li dic per sobre els suspiritos, o els xixiuejos, no? Perquè és un home que durant les pel·lícules et va xiu-xiuejant a l'orella i després et fa un ensurt, no? Com un scream shout d'aquests, no? Però la pel·li no està malament. Surt Esther Expósito, que és aquesta actriu que es va fer molt famosa arran de la sèrie d'Élite, una sèrie que no cal que veieu, que està a Netflix, però no cal que la veieu, ¿vale? I surt com molt operada, s'ha posat bòtox en els llavis, s'ha fet retocs maxilofacials, no sé, ha perdut molt la noia, era supermaca i s'ha fet operacions que no entenc per què. És una noia molt maca, però bueno, més enllà d'això, és una noia que roba unes pastilles en el lloc on feia de gogó i se'n va típic, jo què sé, com es diu, el típic edifici que té un nom, no?, que es diu Venus, i allà es va a casa de sa germana i passa allò com una espècie d'entitat còsmica. I no direm res més, ¿vale? Està bé, la podeu veure, però té un rotllo que me recorda més a Paco Plaza que a Jaume Balagueró, perquè Paco Plaza és més de canyón, no?
i en aquest sentit no s'assembla tant a Jaume Balagueró, sí que hi ha certes coses que es nota el seu deje, no? Però no sé encara si m'ha acabat d'agradar o no. Tinc una opinió... Venus és aquesta que hi ha un moment que ella està embarassada? És aquesta? No. No, crec que no. És que n'hi havia dues, i una és la de Venus i l'altra és aquesta. Vale, no. Vale, no. No és aquesta que hi ha com una mena de secta, no? No. Vale, Bueno, ja està. No diré res. Però... Home, no diré res, digue'm. No dic que no. No diré res, en teoria no. Vale, no, és que... Té un rotllo Lovecraftiano. Vale? Però ja ho veuràs. A veure, es deixa veure, al cap i a la fi es deixa veure, no està malament. Però... Val. Bueno. Tu, Catajocs, què? Mira, aniré en un altre ordre perquè també elimino coses que tinc de fa temps. Vaig veure la pel·li dels dos papes. Què és això? Aquesta la vaig veure al cine, aquesta, em sembla. La vas veure al cine. Bueno, és l'Anthony Hopkins fent de Ratzinger i el... Ostres, ara no me'n recordaré el nom. L'actor aquest que més sortia a Slow Horses, que em vas recomanar. No. Gary No sé si la Oldman. Porta de Déu. No, l'altre. No. No sé si aquí sortirà. El McCartan, però no em surt el nom, Teo. Bueno, sí, el tema... És una pel·lícula... A veure, com a pel·lícula no està mal, el que passa és que sí que té aquesta cosa de que, diries, blanqueja una mica l'Església Catòlica. Dic que blanqueja, que és discutible, perquè s'admeten, i a més sobre el papa Ratzinger admetent que sabia que es cometien abusos contra nens. O sigui que això no sé si es blanqueja ben bé. Però el tema és que és una conversa una mica, per resumir-ho, també es pot veure això en molts trailers, queda molt clar de què va la pel·lícula, entre el papa Ratzinger i el papa Francesc abans de ser doncs papa. I llavors és una mica com que el Ratzinger sembla que diu, bueno, no discrepem molt i tal, però vinc a corregir una mica el que jo hagi pogut fer malament intentant donar-te tot testimoni, no? Bueno, no sé jo si té molta creditat, val? No sé si és molt creïble les converses que tenen en el sentit de que són com a vegades fins i tot entranyables. I jo vaig fer algun somriure, però com a ficció. No em trago massa... No. Vale. No, si buscava un suport. Gràcies. De tota manera, és aquelles coses que us noto un passes, però la vaig veure i vaig passar l'estona i a nivell del que és escriure una pel·lícula, un diàleg no és el més imbrillant del món, però vull dir, estava bé, era interessant. Era interessant sobretot que hagués pogut succeir això. que hagués passat de debò, no? I bueno, vaig passar l'estona. El que passa és que sí que va haver-hi molt de bombo, no?, amb aquesta pel·lícula. Jo crec que va tenir bastant renom. No està mal feta, realment, les interpretacions. No gaire, eh? No? Van estar els Globus d'Or, nominada. Jonathan Pryce. I el McCartan qui devia ser, tio? Vale, que surt allà un nom. Jonathan Pryce sí que és. L'escriptor. Ok. És que em sembla que es posa la portada del llibre. Jo no em penedeixo d'haver-la vist, o sigui, no em penedeixo, però té aquesta part, no? Jo crec que blanqueja en el sentit de l'actitud entre els dos, que és molt entranyable i que no em crec que anés així mai. Exacte, sí, per això. Però sí que és veritat que s'admeten, o sigui, surten els personatges... Home, el francès també el blanquegen bastant. El Ratzinger, realment, que surti dient i admetent les bestieses que s'han fet, sobretot a l'abús de menors, doncs clar, això no és blanquejar, vull dir, això és com admetre que això ha passat i punt, no? Però es blanqueja el fet de que ell pugui estar penedit o de que ho pugui admetre. Que jo us dic, jo no descarto res, però no em sembla molt creïble, no? Però, bueno, si t'oblides de la realitat i el que vols veure és una ficció, doncs és entretinguda i jo la vaig veure fàcilment, No em va semblar tampoc que fos un pecat. Ja està, no. A mi no, jo la vaig veure al cinema, però perquè tenia l'abonament aquest anual del cinema a Girona i la vaig veure allà. O sigui, tampoc em va costar res extra. Sí. O sigui, va ser allò... No l'hagués anat a veure si no tingués això, O sigui, no és una pel·lícula que m'hagués cridat. Jo he vist això a Netflix. Pinocho. De Guillermo del Toro, no? Sí. I què tal? Està bé. Una animació molt bona,
Però, joder, és xunga, tio, és xunga. És trista, és dramàtica, o és Sí, xunga, que vol... No sé, sí, intento sí. interpretar. O sigui, és que fins i tot els moments que són com divertits és que ja no te'ls creus, tio. Ho veus tot tan xungo que no sé, no està molt bé, o sigui, està molt ben feta. Realment, l'animació és stop motion, i està curradíssima, o sigui, es veu... És una Tècnicament meravella, brutal. tècnicament brutal. I la història també és molt xula, però clar, és Pinocho, ja ho coneixem. Canvien coses, diuen que està basat, però, joder, és que arriba un punt que dius, calia arribar a aquest punt? No ho sé, saps? I bueno... La recomanaries o què? Sí, la recomano. El que passa és que és llarga. Em sembla que són 2 hores i pico, 2 hores 30. A mi em fa patís, no l'he vista, que sigui molt empalagosa, una mica massa naïf. Tot això, on queda? No. És un prejudici, no tinc cap input més que, no sé... Bueno, a mi no m'agradava la pel·lícula d'animació original, tampoc. Tampoc, no sé... Walt Disney té algunes coses, però que no... Tu has vist la pel·lícula original i... La pel·li de Walt Disney la vas veure. Sí, a veure, jo quan vaig veure la de Disney, doncs, home, sí que em feia gràcia. Era una altra època, home, sí. Clar. Però tenia un rotllo molt... Home, era xusquero, clar. No, home, que el tio fumava, que bevien alcohol... Sí, era un rotllo una mica... Clar, però és una pel·lícula que l'han de refer. De fet, està comentant el Mestrites que no havien fet 2 pel·lis de Pinocho molt seguides. Jo crec que encara no, però no sé si... O la de Disney, no sé si l'han fet ja la nova. Sí, la de la persona, no? La va fer Disney i després va sortir la vegada aquesta de Guillermo del Toro. Sí. Doncs aquesta. Exacte. L'altra que havien fet molt seguida era això, era la de Pinocho, que no l'he vista, la de Disney de persona no l'he vist, la live action, i la d'aquesta de Guillermo del Toro, hòstia. Home, si us agrada l'animació d'aquesta, l'heu de veure perquè és una delícia. Això sí que és veritat, és una delícia. Està en català, això també és un plus, o sigui, la tenim en català. I està molt ben doblada, o sigui, les cançons també estan doblades, no hi ha moltes, quan dic cançons és un momentet que canten, però perquè són feliços, no perquè fan un número musical. I està bé. Jo sí que la recomano, li posaria un 7, així de pel·lícula. Encara no l'he puntuat al Film Affinity, però li posaria un 7. Jo us vull comentar una pel·li. Has acabat, Toni? Sí. Us vull comentar una pel·li i aniré molt ràpid, ¿vale? Vaig veure Quantum Mania, la pel·li de Ant-Man i l'avispa. Això de l'avispa és relatiu perquè surt superpoc a la tele, a la pel·lícula, però bueno, suposo que havien de cridar l'atenció per dir que surt una actriu i no, ¿vale? La pel·li és una puta merda. Sí, he sentit crítiques molt dolentes. Sí, no només que sigui una puta merda, jo començo a pensar que el tema dels superherois està molt trillat. Començo a veure que hi ha un desgast important, que les històries comencen a ser bastant torpes i dolentes. Aquest n'és un bon cas, no? La primera d'Ant-Man està molt bé, era molt divertida. La segona ja era més aviat mediocre. La tercera és dolenta, és molt avorrida. Comença la pel·lícula a partir de o sigui, l'acció de la pel·lícula comença cap al minut 5 i estranyament s'assembla molt a una altra pel·li de Disney que és Mundos Extraños, que aquesta sí que la podeu veure, és una pel·li de Disney, és de Pixar en realitat, que, és d'aventuretes, no sé què, està bé, i és bastant entretinguda, cosa que Ant-Man no. L'humor que té Marvel sempre he dit que a vegades em sembla una mica caspós, una mica posat amb calçador, aquest n'és un cas, i Paul Rudd, que m'agrada molt com a actor, també sembla molt encarxotat, no? Per fer aquesta pel·lícula, jo crec que aquesta pel·lícula l'han fet, primera, perquè parlen de Kang, d'un personatge que tindrà com certa rellevància en les noves pel·lícules de Marvel, i segona, per posar també a la seva filla, a la filla d'Ant-Man, com a un nou personatge, imagino que dels nous Avengers. Hi ha alguna cosa memorable? No. És necessària veure-la? Aporta alguna a la trama d'aquests mons de Marvel? Tampoc. Si heu de veure alguna cosa de Marvel actual, us recomano que veieu sèries com Hulka, Loki,
Mrs. Marvel jo crec que és una sèrie que està bastant bé, tot i que està orientada per adolescents, és una mica Lizzie McGuire de superherois. I més enllà d'això, bueno, i el que era la Bruja Escarlata de la sèrie. WandaVision. Sí, WandaVision està bé, perquè és un rotllo diferent també, però tot més enllà d'això, totes les pel·lis o sèries de superherois com Falcon, Wakanda Forever, com es diu aquest? Ara no em sortirà. El Guerrero Luna estan sent molt lentes. Molt lentes i molt torpes. Suposo que jo és que no he vist encara She-Hulk, la vull veure perquè, a més, és això, jo crec que com que han canviat molt, no? És canviar completament l'estil de sèrie i aquesta em crida l'atenció per això. I estic completament d'acord amb tu amb el tema aquest. No l'he vist, però la de Caballero Luna, hòstia, em va fer pesada i al final va semblar un rotllo, tio. Una cagada al final de la temporada. És un superheroi que podria tenir molta cosa a dir, però que no té interès tampoc. No sé. Jo sempre dic, o sempre intento dir, no? Que quan tu veus una pel·li d'aquestes i no t'acaba de convèncer, és perquè tu no ets part del target que estan cercant, no? Per exemple, doncs, que és Miss Marvel, dius, ok, està bé, però jo entenc que està dirigida a un públic adolescent, no? Sí. Però hi ha pel·lícules com Wakanda Forever o aquesta, que és que hi ha un problema molt gran. A més, per exemple, Wakanda Forever posen a Namor, que per mi és un superheroi que és un superheroi molt gris, molt neutral, que és molt interessant i que el tracten d'una manera molt dolenta, molt malament. Ja. Bueno, jo no soc molt fan de Marvel. M'agraden algunes pel·lícules puntuals. No n'he vist moltíssimes. Però vaja, no sé, o sigui, suposo que el tractament és molt desigual. De les pel·lícules, de l'humor, el Thor cada vegada és més imbècil... Bueno, no sé, coses d'aquestes que no... I a vegades em senten coses que em molesten unes pel·lícules, em senten bé unes altres, no sabria ni dir per què. Però bé, no en soc molt fan. Jo, de fet, de superherois soc més el darrer Batman que van fer i coses així. O sigui, no sé. També m'agrada molt el rotllo fosc. Clar, això a vegades amb el Batman és diferent. No és comparable, segurament, però ja estan fent pel·lis com a xurros d'això, no? I potser s'haurien de pensar que no és un episodi... Que sí que ho és. Però jo penso que ho fan una mica com a episodis d'una gran sèrie, no? I jo penso que també tindríem que pensar que cada un d'aquests episodis és una pel·lícula que per si mateixa hauria de valer la pena. I no sé si a vegades cuiden tot prou bé. Però bueno, jo no sóc molt seguidor d'això, però sí que tinc molts amics que ho són i bueno, estan una mica en plan, sembla que Marvel està perdent una mica el nord. El comentari general ve a ser aquest, o sigui que coincideix bastant una mica amb el que diu el Rockstar. Però vaja, clar, DC tampoc havia fet coses molt bones, o sigui... I els principis de Marvel sembla que eren més brillants. Jo recordo primer de l'Iron Man, no? Una pel·li que era guai, estava guapa. I no sé, a mi m'agradava Thor, bueno, Thor Ragnarok, per exemple, m'agradava molt. Era Thor Ragnarok? Sí. Sí, La tercera. Ragnarok sí. No, la tercera, sí. La tercera, que n'han fet 4. Però l'última, la Love and Thunder, és una merda. Bueno, jo vaig passar l'estona, però sí, o sigui, és una pel·lícula que no és brillant, però bueno, la pots veure i es deixa veure. Perquè al final aquestes pel·lis, quan les veus, el que vols és entretindre. O almenys és el que em passa a mi. Jo quan quedo amb els meus amics i vaig a veure, per exemple, Battlefield Los Angeles, no? Vaig a veure per passar l'estona. Després és una merda de pel·lícula, la comentes amb el col·lega i dius, vaya merda. Quina està parlant? Està parlant de quina? De la de Snake? Battlefield Los Angeles. És una altra cosa. Sí. Està basat, en teoria, amb el joc d'hundir la flota. Sí, perquè facis idea. No. Sí. Estàs liant dos. Battlefield és a seques. No, Los Ángeles no, Battlefield. Battlefield Los Ángeles és el campo de batalla, és aquella que són uns marines allà contra extraterrestres, que també, cada Battlefield també és contra d'allò, però aquell és en el mar. És en les que m'he bugat. Tio, encara pitjor. O sigui, a la pel·li de la Rihanna, que fot allà un... Però... Sí, Battlefield Rihanna, veus? L'està dient aquí. Buah. No, o
sé, tio. Tu et va entretenir, jo? Jo vaig veure allò i vaig fer... Em va entretindre perquè al final és una pel·li d'acció que van passant coses i té un guió de merda i uns comentaris super sexistes, masclistes, horrorosos, i aleshores ho comenta i dius, madre mia, però que samats, no? Però és que hi ha aquestes pel·lícules que és que ni t'entretenen, tio. Que m'estava a punt de cardar una migdia de la parra perquè dic, és que no puedo más. I fins i tot, mira el que diré, Alone in the Dark em va semblar millor. Hòstia, Alone in the Dark, la del Christian Slater, tio. Que és un ñordolo de pel·li. Però... Hòstia puta, tio. Merci, Tita Freda, per la super raid que ens ha fet. Moltes gràcies. Gràcies per la raid. Merci, Titola, tio. Sí, tio, per favor. Vam parlant de Quantum Mania. Quantum Mania, puta merda. Battlefield, puta merda. Una puta merda, seriós, el rostre. Doncs, tio. I el Crowdix diu que també li va agradar la de Battlefield. Jo és que al·lucino, tio. Battlefield... Però a mi no m'agrada. No, Battlefield no, Battleship. Era Battleship, no? Battleship. Jo no sé de què esteu parlant ara mateix, estic superperdut. No és Battlefield, és Battleship. És una pel·li de marines contra alienígenes, tio. Però marines de barcos. O sigui, de la marina... Però és que acaben recuperant un vaixell que estava allà, que era un vaixell museu, perquè no té la tecnologia, i com que no té tecnologia, no poden hackejar els extraterrestres, ¿vale? I els que piloten el Battleship són els soldats d'aleshores, que tots són jubilats, tio. És que no m'ho puc creure, tio. És una pel·li que és molt dolenta. Molt dolenta. Però és que molt dolenta, tio. Sí. I la Rihanna, sí, la de la Rihanna, Tita Freda. Sí, és que, buah. Sí. Tot està infumable aquí. El Crowdix ja s'amaga, ja no diu res més. Ha dit Battleship, sí, ja s'amaga, perquè diu que li va agradar també, perquè tela marinera. Jo, hòstia, és que la vaig veure aquí un dia perquè vaig dir, bueno, me'n passo perquè ho votia per la tele o alguna cosa així, però vaig dir, No. Qüestió, que no veieu Quantum Mania, i amb això acabem. Vale. I la de Los Ángeles també era bastant dolenta. Sí, no, és dolenta. També és bastant no cal que la veieu tampoc. Sí. Ni idea, tio. Hòstia, el doctor Ventosa va pagar per veure quasi 300. És que s'ha de ser inútil, tio. És que mare meva. Hòstia puta, tio. És una paròdia o què? Sí, però és que és paròdia ja dolenta. És que no va arribar... La paròdia és dolenta, sí. No, però és que dius, veus la primera de Scary Movie, que també és dolenta, i dius, bueno, encara d'un passe, però és que quasi 300, que és dolenta Scary Movie, estic dient, però quasi 300... Sí, ho entes d'aquí. Ho entes. Tia puta, és que és algo brutal. En fi, jo no tinc més recomanacions. Si tu, Catajocs o Rockstar, teniu alguna? Jo tampoc. Va, no recomano, vull comentar la merda més gran que he vist, ¿vale? En sèries... Vinga. Vinga, el hate. La mujer de la casa de enfrente de la chica en la ventana, així ho han traduït, val? Que, bueno, ara no em posaré a dir si és molt fidel o no. Hòstia, jo aquesta l'he vist, tio, és molt mala. És molt dolenta. També l'has vist? Bé, som pros de veure merda. I per què l'he vist? Si és una merda, per què la veus, no, Catajocs? Es poses play i estava en un moment que no podia veure res tampoc massa... No sé. Hòstia, quanta gent l'ha vist, aquesta? Què passa aquí? Bé. Així em puc dormir per la nit. I a veure com ho diria, perquè intentem no fer spoilers i no els faré, tot i que si estic dient que és una merda, potser, però va, podria ser que algú opini diferent, pobre. Però... Bueno, la típica cosa de que hi ha una mica de misteri, de que hi ha com un assassinat a la casa d'enfront, o veu la veïna de davant, que a més està també amb les seves paranoies, que ha perdut la seva filla, que... Clar, o sigui, és una cosa una mica obscura al principi, no molt, però bueno, que és una mica dramàtic, no? Que veus que la tia té problemes i que veu un assassinat a la casa d'enfront, però no li creu ningú, no ho pot demostrar, el veí de la casa d'enfront està molt, molt bo, la seva filla és molt simpàtica, però en aquella casa ja ha vist que algú havia mort per una finestra.
I bé, per què no m'agrada? A veure, no m'agrada massa la sèrie. El que passa és que em sembla que es veia de forma lleugera i ràpida, és curta, és una minissèrie, i, bueno, dic, pues, tinc ganes de veure com acaba, no? Això em tenia una mica enganxat i, hòstia puta. O sigui, al final és el guionista que ha agafat i ha dit, literal, ha dit, anem a agafar la persona que és impossible que hagi fet el que ha passat en aquesta sèrie, o sigui, i ho fa. I és que és impossible, no és que m'hagi guanyat el guionista, és que dius, és que no té cap creditat, perquè a més quan t'enteres de qui és que és grotesc. De fet, jo m'estava rient. I he de dir, m'estava rient perquè era grotesc. Era de dir, però m'estan vacilant, però quina cutrada és aquesta. Em reia, i a veure, o sigui, he de dir, jo, diguem, vaig passar l'estona, però clar, vaig riure perquè sentia vergonya aliena del que havien escrit allí, del que m'estaven explicant en pantalla, per tant, és allò que fan trampa. Una cosa ben escrita també té que dur-te d'una banda a l'altra, i al final dius, hòstia, mira, és aquest, potser no m'ho esperava, o sospitàvem menys, o potser ho han endevinat, bueno, no ho sé. Però, clar, que no pot ser és que et diguin, no, és qui no pot ser, és que és impossible, és que no té... Clar, ara em direu, però per què és impossible? Doncs no us ho puc explicar perquè és spoiler. Saps com es diu això, no? Saps com es diu això, Guillem? No ho tinc clar, a veure, digues, no. Fer un Ryan Johnson, tio. Jo no estaria del tot d'acord, és a dir, el Ryan Johnson, que té unes pel·lis molt bones, i jo sóc famós perquè a mi l'episodi 8 no m'agrada i no hi tornaré, però crec que en aquella pel·lícula en concret feia molt plot twist perquè sí. Perquè a Twitter la gent està dient coses i no vull que m'ho endevinin. És una sensació que vaig tenir i no entraré molt a fons, val? No em va agradar, val? Però a l'episodi 8 diem de Star Wars. Però en aquesta sèrie és que literalment fa una cosa que és que no es pot fer, joder, és que ja és impossible del tot. Us podria explicar el que és, perquè segurament vosaltres dos no veureu aquesta sèrie mai. Jo l'he vist. I tu l'has vist, veritat. Sí. Però tu estàs d'acord amb el que dic, que al final... Que sí, que no, que és una puta merda, que es van treure del barret, tio, al final. Ja I a més, tu veus, no, l'assassí, a veure, clar, i l'assassí és que fa riure. I és que i comença a fer tot d'animalades i dius, però si és que és impossible, tio, és que no té cap sentit el que estic veient. I dius, bueno, dona igual. I clar, el Canal Dix diu que és una comèdia. Un moment, aquesta teoria l'he llegit a internet i no passo per aquí. Diuen que és una paròdia del gènere. Perdonin, una paròdia del gènere, però durant tota la sèrie és un drama, és trist, és oscura, sap greu, la tia està que el prenen de boig, o sigui, a veure, paròdia per on? Paròdia serà al final, però a mi m'estan venent que no ho és. I al final és paròdia? Mira, escolti, veu? Ja està. Què? L'assassí és el guionista, ho compro. Vaja. No, jo no la veuré, no estic per perdre temps. Doncs ja està, ja faré un àudio en privat. Ai. Bueno, jo volia comentar-vos, la setmana passada, no, l'anterior, etc., vam parlar de la mala publicitat, sobretot amb el títol aquell de Monster Train, que és un joc que està molt bé, però que amb aquell títol doncs l'havien cagat i vam deixar-ho aquí, no en teníem més temps, tenia l'entrevista i avui que estem sense temps, però la publicitat i la mala publicitat, sobretot, vull parlar jo, perquè és que a vegades pensem que no tenim, o sigui, que realment la gent no té feina, però és perquè no ho busca. I jo crec que o hi ha massa endoll aquí i la gent agafa una posició i treballa en algun lloc que no hauria de treballar. Per exemple, bueno, jo us ensenyo... Aquesta potser ja també soc jo que soc una ment bruta, aquest anunci que he vist al carrer. No vull entrar en cada canal, No, el riure del Rockstar és perquè és una mente sucia, s'ha aguantat el d'allò. Clar, i la noia aquí amb els llavis, ¿vale? Tothom rient, brutal. Bueno. Y atenció al copy de baix, cuando el cuerpo me lo pide. Cuidado, Vale. Clar, tu fas una campanya amb el Yo bebo leche, i a sota, cuando el cuerpo me lo pide, un hashtag i tot això, i la noia... A veure, estem en una societat que això ja no es pot... O sigui, la llet ja no es pot fer d'aquesta manera. O sigui, ja no es pot parlar de yo bebo leche. Ja no es pot fer així. Aquestes campanyes no es poden fer. Diu que als Estats Units fan campanyes així. Bueno, doncs aquí no es pot fer així. Aquí es pot fer perquè hi ha molta gent malpensada, com nosaltres, que veu una altra cosa aquí.
Sí. Aquí més, als Estats Units no tant. Aquí més. Aquí més. Jo aquesta campanya realment és que no entenc. O sigui, i realment ningú ho va veure, ningú li va dir que això es malinterpretaria, o es podia malinterpretar, o faria conya. Potser ho fan a propòsit. Potser la gràcia és que en parlin. Sí, ja. No, vull dir que és provocar que facin els memes. A vegades la campanya de publicitat és... La gent està fotent-se... No ho sé, si això ha tingut cap impacte, però vull dir, a vegades que parlin i facin memes i facin broma, doncs, mira, va sortint Leche, que era Central Asturiana, aquesta, no? Sí. Pues, se'n parla i Sí. fins i tot algú acabarà dient, pues que divertits. No què sé. Ja, no sé. El comentari de Tita Freda, perdoneu, que diu, això em dona peu a comentar la notícia de la nòvia que ha enganxat el seu futur marit alletant-se amb la seva futura sogra el dia de la boda. Però alletant-se és... Però... Enllitant-se. Alletant-se, però... O sigui, a veure, qui estava ben llet? El tio. Mamant, o sigui, el tio... O sigui, i la sogra tenia llet? Hòstia. Tela, la sogra? Tela, la sogra, tio. Molt bé, molt bé. Hòstia, doncs, Déu-n'hi-do. Vés a saber, bueno. Ara, a part d'això de publicitat, també una cosa que em passa, que també ho vaig comentar amb un dels primers, em sembla, etc., que és el tema de la publicitat de Lego, que sortia Welcome Adults, no? Que era allò dels Legos per adults, no? Que feien fàbriques, que hi havia un error a l'anunci que posava Welcome Adults, no? Posava una L de més per allà mal posada. Això són anuncis que surten amb aplicacions de mòbil, d'aquestes, no? Jo amb el Candy Crush jugo i em surt publicitat. I em va sortir algunes que a vegades són coses que dius, una tonteria, no? Aquesta d'aquí, que és una noia que publicita una cosa, que no és important, però ho intentaré augmentar. Aquí sota, no sé, no veig el ratolí, posa descuento 15 euros i posa, en compte de posar código, Cídigo. Clar, o sigui, a veure. Vale, és una tonteria, però joder, t'està sortint una publicitat, no pots, o sigui, no veus Cídigo, Això és un Insta, no? Això és un Insta, és un post. No, és un anunci d'una noia que està venent articles, es fot un anunci de venir d'una empresa que ven mòbils recondicionats. Ah? O sigui, Cídigo, Sí. aquestes tonteries. O sigui, i passa molt sovint. És que va passar amb el de Lego. Amb el de Lego posava Welcome. Que, tio... Jo en els directes a vegades poso en overlay cagades d'aquestes. Però clar, tu no et dediques a fer publicitat. Però és que hi ha un problema més gros aquí, que és el codi de descompte. És a dir, que potser te'l poses i no funciona perquè en realitat està mal posat. Clar, has de posar Cídigo, no? Has de posar Cídigo. És que té la marinera. Això i pel tema de publicitat, hòstia, espera, pel tema de publicitat també, mira, ara us posaré un vídeo. Aquest és també de publicitat amb un d'aquests anuncis. Aquí el tenim. És un petitet. Mireu. Això, bueno, primera, espera, deixem parlar la primera. La noia aixecant-se de la tassa del vàter, vale? Una noia jove, que veus que no pot amb la seva ànima, li està costant, i clar, li posen aquest mànec aquí, i ja té força a les cames, és que... Això primera, Mira, i ja està, i ja s'aixeca. És una mica... Però és per si se t'adormen. Bueno, se li han adormit, és igual. Espera, que hi ha més coses. Aquest article serveix per un munt de coses. Jo això ho he vist en un bar, M'ha costat aixecar-me, de la tasta quan se m'adormen. Sí, fent-ho servir de porta. Mira. Ara, vinga, a la paret, 2 enganxats. Vale, per sortir... Atenció com s'agafa la noia per sortir de la dutxa. És que l'ha agafat amb 2 dits. Joder. T'ha fet falta agafar-lo? Aquesta també s'aixeca d'aquí. Per obrir la porta. Atenció a aquest. Posem un recte i l'altre tort per obrir el mànec millor i després per tancar. Però és que quan obri per l'altra banda, com el fa? Si està girat, que és més còmode dret. És que... O sigui, si és més còmode dret per obrir i més còmode horitzontal per tancar, quan vagi a obrir per l'altra banda, que ha de donar la volta per fora o trencar la finestra, és que
Hòstia, aquest també, que bo! Sí, i aquest és boníssim. Has de moure i, clar, ets un mana. I els dos pots que has de portar a la vegada. Els cogombrets, tio, els cogombrets. Hòstia, Déu-n'hi-do, I has de... Espera, que el bo encara no hem arribat, Aquest res, t'ensenya com funciona. Ara ve. Atenció, aquest. Quanta gent he vist en metro amb això a la finestra? Que a més, has de portar-ho a sobre. Clar, és que no té... Espera't, que se m'obre la porta. I el tio amb el ganxo a la mà, tio. Que se li en va... Perquè això no és la finestra, tio, que no hi ha seients, això és la porta. A veure, però es pot veure, dius, o no? No es veu, perquè el tio està... Mira aquesta com obre les finestres, que bé, gràcies a aquest suport. Bueno. I això on ho puc comprar jo? Això ja t'ho diré. No, això jo et dic, aguanta. La veritat és que la pressió és forta, Això sí que ha d'on fer. La ventosa aquesta, si agafa bé, fa bé. Però, tio... Tu t'has comprat? Perquè... No, però això jo t'he dit que ho he vist en un bar, tenien això a la mànec de la porta. Ho vaig trobar en un bar. Me'n vaig donar compte quan vaig sortir i vaig dir, joder, això és un suport d'aquests de ventosa aguantats aquí. I això m'ho vaig trobar. Sí. Això de publicitat... Aquesta és la que hi ha... No, póngame dos, diuen. De per altres manetes, diu. I l'últim anunci, que aquest potser l'heu vist, perquè aquest és un anunci que fan a 8TV, que és que tu tens un negoci. I vols fer publicitat del negoci, evidentment. Doncs què tens? Posem el nostre exemple, que és una clínica estètica, i la directora és aquesta. Mare meva. Sí, a mi que em perdoni, A mi que em perdoni la dona aquesta. És un teleeco, tio, és un Muppet. Sí, això es vol fer publicitat de la clínica aquesta, mira-la. Vale, aquí. Així. Estàs guapa. Mireu, és que... Però pensa que potser sí que la fa, la publicitat, perquè quantes persones famoses veus que ho fan i es destrossen i després la gent els diu que estan molt guapos i la gent segueix comprant operacions d'un nivell... no té expressió a la cara. O la gent que es fa Sí, però la gent que es fa els filtres d'Instagram, jo ho trobo ridícul, aquells filtres que queden inexpressius. I, en canvi, s'ho fan més i més persones cada dia que passa, tio. O sigui que és una cosa que, clar, jo entenc el que vols dir, a mi em sembla horrible, però la gent ho compra, això. I a banda, ja de l'anunci ja no parlarem més, és una merda d'anunci, però ara una escena que estan elles fent una classe, això ja... Tampoc saps com era abans de l'operació, Potser tenia cara en plan Freddy Krueger i ha quedat així. Llavors, potser... Sí, però bueno, ja sabem de quin plan va. Ara veureu aquí com fa classes amb les alumnes. Bueno, mira. Mira-te-la, aquí, durant una classe magistral. Què m'estàs venent aquí? Que esteu totes preparades? Si estan totes assegudes amb una tauleta d'escriptori allà prenent notes i estàs tu... I aquí què fan? En fi. Bueno, l'anunci és cutre, també. A part de... Sí, l'anunci és cutre. Aquest el teniu a 8TV, l'anunci aquest, l'han fet bastants cops i jo l'he buscat per mostrar-vos-ho per aquí. BCN Clinic, fem publicitat i que ens donin una miqueta. Avui no ens has portat gent que s'hagi palmat i tot això? Home, esclar que sí. Esclar que sí. Qui ens ha deixat? Qui ja no farà més? Viali ens ha deixat, tio. Viali el futbolista. Què? Viali. Sí. Què dius? Quan? No m'he enterat d'això. Sí, ja fa uns dies, tio. A més, no sé si ho saps, perquè saps que va morir Mihailovic? No. El jugador de l'Inter, també. No, primera notícia. Que diuen que els metges italians sembla ser que feia que els jugadors i els ciclistes abusessin d'algun tipus de substàncies que, òbviament, eren danyines pel cos i estranyament s'estan morint molta gent italiana d'aquella època. I l'altre dia li van fer com una entrevista al Dino Baggio i el Dino Baggio estava cagadíssim, perquè deia, a veure si em toca la mia, saps? Joder. Aquest el Viali el Viali és el que diu que és mort, però aquest diu el... El Viali no va jugar a la Sampdoria a la final de Wembley? Sí. El Pantani. No sé, bueno, ens ha deixat aquest senyor, el Carlos Saura, director de cinema. Jo no el tenia vist, No el tenia vist.
bueno, jo no he vist gaire pel·lis d'ell, no és del meu estil tampoc de pel·lícula. És molt de flamenc i això, amb les seves pel·lícules, barrejar flamenco i tal. Alguna sí que és reconeguda, però tal. I, bueno, era més que res perquè va morir, em sembla... O sigui, us recordeu que va morir l'Agustí de Villaronga Sí. amb els premis Gaudí i aquest va ser amb els Goya. Amb els Goya, o sigui, el mateix dia dels Goya morir. O sigui, en els Oscars, Steven Spielberg vigila. Quina edat té Steven Spielberg i aquests quina edat tenien? Bueno, el Villaronga no era tan gran. Sí, correcte, tens raó. Sí. I el discurs que va fer la dona, donant les gràcies als metges de Madrid, del saber mèdic, i posant-se una miqueta en contra amb el tema de la presidenta de la comunitat, o sigui que també és una miqueta... 76 diu que té Spielberg. Bé, ell té Spielberg, però podria dir qualsevol. Que vigili, que s'acosten els Oscars i ja sabeu, si algun director està així, posem... Bueno, qui està a punt? El Kirk Douglas, no? Kirk Douglas ja està... Aquest any no passa. Kirk Douglas ja va morir, no? Va morir l'any passat? Ja mort? No havia mort ja el Kirk Douglas? Jo crec que sí, Sí? Ah, bueno. No. És que, sí, perquè a més van treure com una foto, hòstia, que sortia el tio que estava bé, però estaven allà fent una barbacoa, no sé què, i era com el record, la foto que havien fet servir de record, que estava tota la família... El pare del Kirk Douglas, diu? El pare del Kirk Douglas? Kirk Douglas, sí, va morir, tio. El 2020. Bueno, no, però està dient, el pare, el Kirk Douglas, va morir i el Michael deu estar fotut, no? Bueno, el Michael surt a Quantum Mania, pel·li que no ho deu veure un altre cop. Sí, Quantum Mania surt. El Michael va superar un... Bueno, teòricament va superar un càncer... I va superar ser addicte al sexe, també. Qui? El Michael? Michael Douglas, era addicte al sexe quan es va casar amb Catherine Zeta-Jones. Correcte, Ventosa diu que... I també ens ha deixat aquesta. La Raquel Welch. Sí. Hòstia, joder. Raquel Welch, una icònica sex symbol dels anys 60, 70 també, sí. Realment una dona espectacular. Aquesta sortia en alguna del 007 o...? No sé si em va arribar a fer alguna, crec que no. Raquel Welch no m'ha fet jo pensava que sí. Va fer El día que los dinosaurios dominaron la Tierra o alguna així, que era una... que era bastant... Clar, tu les veus aleshores i les veus ara i són d'aquelles que veus a éssers humans amb dinosaures, no? Allà convivint i tal, i atacant-los i tal. La típica que se veia en aquestes pel·lícules. I clar, i ella, com a espècie de la prehistòria, una dona així formada donava el pego, saps? Que després veus En busca del fuego i dius on està la Raquel Welch, joder, saps? Però bueno, una llàstima, Raquel Welch, una dona que va ser guapíssima durant moltíssimes dècades i fins i tot ja de gran, de ben madureta, es conservava molt bé. Estava molt en forma. No, sí. Però la Jennifer Connelly no, La Jennifer Connelly amb aquell pentinat estava horrible, tio. Deixem-ho estar, va, que esteu aquí quedant com uns follets tortugues. La que sortia del mar en biquini era la Ursula Andrews. Hòstia. No. És que hi ha moltes actrius clàssiques que les tinc creuades i que em confon, Era molt bona actriu. Gràcies. El doctor Ventosa ha destacat les qualitats professionals i artístiques. Home, la Raquel Welch tenia algunes que estaven bé. Bueno, hem d'acomiadar-nos, no? Gairebé. Correcte. La raid me la feu vosaltres perquè jo no tinc... Sí, ja la faig. Vale. La farà el Rockstar. I bé, anem acomiadant. Moltes gràcies per passar a un altre etcètera, a la Marató, per participar. Ara us deixarem amb lloc creuat, que fan un especial... Com era el títol? Era, que ho hem dit abans. 1994. Un nou competidor, no? Sí. I 24 hores ininterrompudament. És a dir, des d'ara fins a les 8 del vespre de demà. 8:45 de demà, sí. Sí, ens tindreu allà. Molt bé. Ja els tenim per aquí. Vale. Doncs gràcies a tots i ens veiem durant 24 hores, si sabeu. No us perdeu al canal. 5 anys de Catalunya PlayStation. Adéu, a reveure, moltes gràcies, adéu. No marxeu, que fem la raid. Raid, no raid. Raid.
La Raid, la Raid. Rit. Vinga. Raid. Adéu. Adéu.